Además, espero un poquet que vinga la interventora perquè estan reunits, però de totes les maneres, primerament, bon dia a tots. M'acaba de tocar el president de la Generalitat i li han donat la medalla d'or de la cultura per la recuperació de la nostra llengua a Pep Gimeno Botifarra. M'acaben de donar. Li haurà parlat de ell perquè m'acaba de tocar ara que havien fet la roda de premsa i també li l'han donat a la Diputació a la marca Tàrrema. I va molt bé això, i va molt bé que això no ho sabia jo. I bueno, de totes les maneres, si algú no, allí no sé si ho heu vist allò, però allí és molt complicat de restar, però de totes maneres, si alguna persona de cada grup vol anar, que m'ho diga, jo tocaria per a veure si en protocolo pogueren estar i jo tocaria, perquè normalment tot no caben, perquè no, però de totes maneres, si caben m'ho digueu i en tot i li tocaria jo li a protocolo per a veure si pogueren. Pues anem a començar la convocatòria del ple número 10. I en el primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta del dia 9 i el dia 13 de setembre, no, número 9, 13 de setembre, que va celebrar el ple. Molt bé, bon dia. Esmenes o propostes de rectificació a l'acta? Ninguna? A la nostra part n'hi ha una, concretament en la pàgina 22... En la primera de les preguntes, que era una pregunta per escrit respecte del tema de la zona VIP del camp de futbol Murta, no queda ninguna constància de la resposta donada per l'alcalde respecte de la pregunta que va completar la resposta, en este cas, del regidor de Fira i Festes, i que recorde que la resposta va ser alguna cosa com que en el segon dels concerts que se van fer, la zona VIP la organitzava, en este cas, o qui va convidar a la gent va ser el president del Club Deportiu Olímpic. No queda constància i ens agradaria que quedara constància. No hi ha cap altra esmena, aprovem l'acte i passem al següent punt. El següent punt, que és el número 2, és l'únic que tinguem de punts de caràcter dispositiu, de generació departamental de les àrees, fa referència a la modificació de les ordenances fiscals corresponents a l'exercici 2014, el que seria l'aprovació inicial. Les ordenances van ser dictaminades per la Comissió d'Hisenda i Especial de Comptes el 24 de setembre del 2013 i en el dictamen es fa menció a la proposta del responsable de l'oficina pressupostària, al procediment que estableix l'article 10 del text de reforç de la llei regular de les entitats locals al respecte de les modificacions, al contingut d'aquestes modificacions en arreglo a la proposta de l'equip de govern, i en síntesi a les ordenances que es veuen afectades per la modificació, que són la relativa a l'impost de construccions, instal·lacions i obres, la relativa a l'impost de plusvalua, la relativa a l'impost sobre vehicles, la relativa a la taxa de via pública, la relativa a la taxa per l'ús de les instal·lacions esportives, taxes sobre llicències d'obertura d'establiments, taxa recollida de FEM, taxes per llicències urbanístiques i taxa de telefonia mòbil. En particular, la relativa a l'IFIO, el de construccions, inclou un article per a regular l'obligació dels titulars d'acreditar la declaració cadastral de la nova construcció o canvi d'ús. La plusvalua regula l'exempció de l'impost en els béns que es troben en el perímetre delimitat com a conjunt històric artístic i es planteja la rebaixa d'un 15% dels valors cadastrals que disminuirà, i que en tot cas la rebaixa d'un 15% dels valors cadastrals disminuirà en el mateix percentatge les liquidacions per aquest concepte sense poder avaluar econòmicament l'impost. Que sobre l'impost de vehicles, la nova redacció que planteja pretén que quede clar que els vehicles de més de 25 anys tenen una bonificació del 75%. En quant a la taxa de via pública, es proposa una nova redacció i el canvi de les tarifes que s'apliquen,
i s'inclou una bonificació del 90% a les organitzacions sense ànim de lucre. En quant a la taxa per instal·lacions esportives, s'introdueixen canvis en la redacció i per activitats i s'apliquen tarifes trimestrals i per a cada curs complet. En la d'obertura d'establiments s'elimina l'apartat F de l'article 7è que aplicava una bonificació total. En la recollida del FEM s'inclouen penalitzacions per la utilització de contenidors de 360 litres i s'establix preus unitaris de reposició de contenedors. I en les llicències urbanístiques es limita a 500 la taxa quan es renuncia a l'execució de l'obra i en quant a la telefonia mòbil directament es deroga. I a la vista d'aquesta introducció, que és la proposta somesa a dictamen i feta seua per la comissió informativa, amb els 5 vots a favor de regidors del Partit Popular, els 4 en contra de regidors del grup socialista Bloc Compromís Esquerra Unida, es proposa aprovar provisionalment la modificació de les ordenances amb la seva nova redacció per cadascuna de les ordenances que he nomenat anteriorment i seguidament derogar la ordenança regulada de la taxa per utilització privativa i aprofitament especial del domini públic per les empreses que presten serveis de telefonia mòbil i en última instància, al ser l'acord de caràcter provisional, sometre a l'exposició pública durant 30 dies en el tauler d'anuncis de la corporació, el butlletí oficial de la província i en un diari de tirada per a que puguen ser analitzades i formulades al·legacions. Perdó, alcalde, una... Nosaltres, tal com vam anunciar en la comissió informativa i després en la Junta de Portaveus, tenim una sèrie d'esmenes a aquest acord, un total de 5, que tal com marca la normativa presentem abans del debat. Si creu convenient que les expliquem ara o si no les expliquem en la nostra intervenció, cap problema. Nosaltres també des del grup Bloc Compromís anem a presentar esmenes a les ordenances que també en aquest moment passem per escrit amb caràcter previ i que pues, també o se discuteixen ara o amb posterioritat. Val, gràcies, senyor president. Nosaltres, des del grup municipal d'Esquerra Unida, també hem volgut dir la nostra, també hem volgut aportar a les esmenes de les ordenances fiscals i per això, tal i conforme marca la normativa, les passem per escrit. Bueno, bé. M'agradaria, antes que res, així el primer que hi ha que tratar és el tema de les tasses. Això, com resulta que és legal el poder presentar-lo, però també és preceptiu tindre un informe econòmic de lo que va a representar les seues propostes, que no ho tinc així per part de la intervenció. Pues de totes les maneres, perquè, claro, quan vostès presenten alguna cosa, diuen, això tindria que ser de baix, o això tenia que ser una baixada del 32%, o això té que baixar un 5%, pues, hi ha que haver després un informe econòmic que avale i s'ha proposto per si es pot fer o no es pot fer. De totes les maneres, jo sí que deixaré d'entrar, li vaig a dir que no vaig a aprovar l'INCAP, i per a què d'això? I sí, que si vostès entenen que tenen que explorar-ho, ho exposen, i que després això, torno a repetir, no us ho aprovarem, el nostre grup no us aprovarà, i el que sí que farà després és un estudi previ dins de lo que representa la comissió i ahir, a partir d'ahir ja parlaríem. Perdona, alcalde, una qüestió. Nosaltres concretament aquestes esmenes estan presentades per registre d'entrada en aquest ajuntament des de fa més d'una setmana, just en el moment en què van tindre abans de la comissió informativa i just en el moment en què van tindre coneixement de que anava a tractar-se això. Per tant, nosaltres entenem que aquestes esmenes ha tingut temps l'equip de govern per a poder fer la valoració corresponent, perquè així en la intenció això és la que ho van presentar en la comissió informativa, per a que abans del plenari n'hi haguera la possibilitat i que quan s'arribara a este plenari per almenys se les hagueren mirat i saberen de què se tractava i com se feia. Per tant, jo crec que el debat de les esmenes no se pot evitar en este plenari, no, a més és el que correspon. Jo l'únic que vull és que no vull que sàpien que per aprovar-se qualsevol esmena en base a un tema econòmic té que tindre un informe tècnic. Clar que m'ho ha mirat. Per això li dic que los de vostè me pareix fenomenal que les presente com si volguessin dir anem a llevar el campanar de la seu. Però hi haurà que haver un informe tècnic, econòmic, de lo que vostès presenten perquè realment se sàpia en un tema serio i rigorós de si se pot
baixar, si no se pot baixar, si n'hi ha equilibri econòmic o no n'hi ha equilibri econòmic. Per això dic que vostès poden expressar el que creen convenient, sàpiguen que nosaltres no li anem a acceptar i que de totes les maneres després es comentaré jo qualque cosa. Gràcies, senyor president. La veritat és que nosaltres voldríem començar la nostra intervenció mostrant la nostra alegria perquè a Pep Jimeno Botifarra li han donat el premi. La veritat és que és una cosa que nosaltres celebrem perquè en definitiva Pep representa la gent del poble, a la gent de baix, als humils i sobretot a la nostra cultura, al nostre país. Bé, una vegada dit això, nosaltres pensem que el debat que avui va fer-se així és important, i tant que és important, i ens haver agradat que en la Comissió d'Hisenda totes aquestes esmenes que hem presentat des del grup municipal d'Esquerra Unida com per part de la resta de companys haver pogut contrastar, reflexionar, debatir-les, perquè en definitiva per això estan les comissions. En tot cas, nosaltres el que també tenim ben clar és que aquesta legislatura és una legislatura excepcional per les circumstàncies socioeconòmiques. Evidentment que nosaltres ara mateix estem patint una crisi de caràcter democràtic, un bon exemple és el que ha ocorregut ara mateix. A més, hem tingut, a banda de la crisi que, democràtica i de representació que pateix aquest Ajuntament, també ens trobem davant d'una situació un tant complicada. Tot respecte a l'article 135 de la Constitució, en aquella reforma constitucional en la que tant el Partit Popular com el Partit Socialista es varen ficar d'acord per tal de primer pagar als bancs i després el que sobrarà per a les persones. I un poc arran de lo que vostè estava dient, de que si les esmenes tenen equilibri o no tenen equilibri. El que té que tindre sempre equilibri és que les persones tinguin els serveis necessaris. Això és el que és realment important. A banda d'allò, aquesta legislatura també és excepcional, evidentment, perquè n'hi ha una retallada important de l'autonomia local, sobretot en els esborranys que s'estan presentant de reforma de la llei local. Nosaltres això també ens preocupa i afectarà les esmenes, i afectarà després els pressupostos i afectarà el funcionament de l'Ajuntament. Més retallades per als ens locals i sobretot més diputacions, és a dir, tot el camí contrari per a que aquest sistema guanyi en democràcia. I sobretot, i en tercer lloc, i el més important és que estem patint un procés de degradació social. Feia molt de temps que no s'havia vist un trencament social tan important com el que s'està produint ara mateixa. I per això nosaltres pensem que és important que totes les esmenes tinguin una implicació social, que estiguin d'acord en el que està passant en el carrer. Evidentment que l'actual situació de crisi comporta molts reptes i un ajuntament té dos ferramentes que són essencials. Estan les ordenances fiscals, els impostos municipals i després estan els pressupostos. I vostès durant tota la legislatura les han tingut segrestades. De fet, no hem pogut participar en l'elaboració de ningun pressupost i enguany ni tan siquiera hem pogut participar a través d'una providència tal i conforme va fer l'any passat el regidor Vila en l'elaboració d'aquestes. O almenys poder fer alguna proposta formal. Tot i això, nosaltres pensem que tenim que dir la nostra, i tant que l'anem a dir, i avui l'anem a dir així. Evidentment que nosaltres insistim en que és necessari que les ordenances fiscals siguin revisades. I nosaltres proposem quatre línies. Una primera línia és la línia de la progressivitat, que evidentment que afecta a l'impost més important que tenim així, que és l'IBI. Vostès estan aplicant un tipus de gravamen lineal, que afecta d'una manera desigual a totes les propietats. Teniu en compte que ara mateix aquelles grans propietats no estan gravades progressivament respecte a aquelles propietats que tenen un menor valor catastral. Per aquest motiu, nosaltres en les esmenes el que presentem és que n'hi hagi una gradació, és a dir, que el tipus de gravamen siga diferent depenent del valor catastral de cadascuna de les cases, pisos o terrenos de caràcter rústic. Evidentment que nosaltres també ens en recordem d'aquelles cases que han patit un procés de desnonament, és a dir, que se les han quedat els bancs. Així Xàtiva, per desgràcia, cada vegada en són més i solament n'hi ha que veure el registre d'este mes, quantes cases han sigut desnonades. Evidentment que nosaltres volem ficar-nos serios amb aquesta gent, amb aquestes entitats financeres que tenen cases buides mentre que a Xàtiva n'hi ha gent sense casa. I per això proposem un 50% del recàrrec a aquelles cases en quant a l'IBI. Després, la segona línia que nosaltres volem treballar en quant a les ordenances fiscals, en quant als impostos municipals, és la tarifació social. Evidentment que en la ciutat tots no tenim la mateixa renda. N'hi ha gent que cobra més, n'hi ha gent que cobra menys i n'hi ha gent que ni tan siquiera ara no té cap subsidi. Per això veiem totalment injust que per poder entrar a la ciutat de l'esport, per poder anar al teatre, per poder anar al museu, doncs cadascú tinga que pagar el mateix, indistintament de la renda que tinga. Per aquesta raó, nosaltres el que plantegem és que n'hi hagi una gradació a l'hora de poder entrar als espais públics municipals. I també ho considerem en l'esmena.
I nosaltres ho volem fer en una franja que va des dels 30.000 euros per a aquelles famílies que tinguin 4 o més unitats familiars i 12.000 euros per a aquelles famílies que siguin de 2 o monoparentals. En tot cas, nosaltres insistim en que és necessària aquesta tarifació social i que afecti a tots aquells preus públics que s'encarrega de gestionar aquest ajuntament. La tercera línia de la nostra proposta és la fiscalitat verda. Evidentment que estem en el segle XXI i en el segle XXI un dels grans reptes és el tema de la sostenibilitat. I les ordenances fiscals són una ferramenta molt útil i per això a nosaltres ens resulta també molt injust que avui per avui la taxa de l'aigua, independentment del consum que tinga cada família, el preu per metre cúbic siga el mateix. Per això nosaltres també plantegem una gradació. Per què? Pues perquè aquells consums responsables siguin reconeguts i que siguin reconeguts econòmicament. Nosaltres presentem tres trams. Un primer tram de 36 metres cúbics, estem parlant sempre a nivell trimestral, que tinga un cost de 0,27, és a dir, més reduït del cost que ara mateix s'està pagant a 0,31. I després, aquelles famílies que consumissin més, el que tenen que fer és pagar més, i a partir de 36 metres cúbics fins a 75 metres cúbics se pagaria uns 0,35 euros per metre cúbic. I després, el tercer tram per als grans consumidors ja l'ubicaríem a partir de 75 metres cúbics i seria ja una quantia de 0,70, que considerem que és justa, perquè l'aigua, nosaltres, per sort, tenim una bona accessibilitat, però tot i això és un referent que nosaltres hem de tindre en compte i sobretot s'ha de valorar com cal. I després, la quarta línia és la que nosaltres parlem de justícia social. Avui per avui n'hi ha gent així aturada que no està cobrant ningú tipus de subsidi. Aquesta gent no hauria de pagar ninguna taxa. Taxa zero per a aquesta gent. Nosaltres el que tenim que assegurar és que tot el món pugui accedir a serveis públics, els que més tenen i els que menys tenen. I per aquest motiu pensem que avui per avui la gent desamparada pot anar a la piscina municipal, els seus fills poden anar a la ciutat de l'esport tal i conforme pot anar qualsevol altra persona. I després nosaltres també pensem que aquesta institució ha de ser dura pues, en aquells que tenen més, no? Dura en el bon sentit de la paraula, que siguin generosos en quant a la seva contribució. I per això proposem que s'augmenti l'IAE fins al màxim legal per als bancs, per a les caixes d'estalvi i també per a aquelles empreses que es dediquen al treball temporal, per a les ETTs. Finalment, voldríem acabar aquesta proposta dient que avui per avui, així a la ciutat, tenim organismes que s'encarreguen de custodiar, de tutelar, de protegir a les persones discapacitades. Aquests organismes, que per desgràcia avui estan siguent objecte de moltes retallades per part de la Generalitat, haurien d'estar exempts de pagar ningun tipus de taxa, ni la de recollida del FEM, ni ninguna altra que nosaltres estem gestionant des de l'Ajuntament. Com hem dit, estem en un moment d'excepcionalitat, és un moment de reptes. Som conscients de que tenim un mur, que la participació en aquest Ajuntament és molt reduïda, però nosaltres insistim i volem insistir en que aquestes propostes siguin tingudes en compte i que l'aprovació final pues, contemple algunes de les que nosaltres plantegem i si són totes molt més millor, encara que ja sabem que serà molt difícil. En tot cas, ahir teniu les esmenes, esperem que s'estudien i que en la comissió se plantegi i se reflexione sobre el mateix, encara que ja diguem que per desgràcia tenim poques esperances. Bé, nosaltres hem presentat esmenes a les ordenances fiscals, la majoria d'elles d'addició, perquè considerem que no sé, la falta de regulació enguany sobre determinades ordenances fiscals fa o suposarà una falta d'ingressos per a l'Ajuntament de Xàtiva, amb la qual cosa la seva atenció a determinar els serveis públics disminuirà de manera considerable. Resulta curiós que en l'any 2014 i per a l'any 2014 i en diferència com s'ha fet fins a la data incomplint el pla d'ajust, enguany no va pujar-se l'IPC habitual en tots els impostos i tasses de la nostra ciutat, només que en algunes determinades. I per això, senyor alcalde, començaré a contestar-li, no s'ha fet cap informe. Cap informe diu... Què passa si enguany no puja l'IPC quan l'any passat era tan importantíssim pujar l'IPC i tots li diem que se controlara la pujada d'impostos? L'any passat era impossible i enguany, sense cap informe econòmic, s'ha decidit no pujar l'IPC. És que això
també deuria vostè explicar-li a la ciutadania, perquè sense haver-se llegit les nostres esmenes ens ha acusat d'irresponsables i vostè, sense cap informe econòmic, porta avui a aprovar unes ordenances fiscals sense cap informe econòmic. I això, la primera que crec que com a responsable màxim d'aquest ajuntament i representant de la majoria de la ciutadania, deuria vostè explicar per què vostè, sense cap informe econòmic, ha pres una sèrie de decisions en les ordenances fiscals sense explicar d'on va traure els diners per a cobrir els serveis bàsics de la ciutat. En segon lloc, vostè patix una vegada més de no llegir les coses que presenten els demés, perquè nosaltres hem fet una proposta d'esmena a les ordenances fiscals que s'apropien, que no necessita d'informe econòmic. En un dels casos, perquè l'informe econòmic ja està fet, el va fer els tècnics de l'Ajuntament de Xàtiva l'any passat, perquè és la mateixa que presentaren l'any passat i que vostès no volen aprovar, i la resta suposen un increment d'ingressos, amb la qual cosa crec que incrementar els ingressos d'aquest ajuntament en la situació econòmica en la que es troba no necessita d'una gran habilitat tècnica per a resoldre la seva aplicació. Seré concreta i passaré a exposar les esmenes. Nosaltres hem proposat novament, i per a que la ciutadania seguisca sabent que vostès no baixen l'IBI perquè no volen, hem tornat a proposar la baixada del tipus per a tots i una aplicació de gravàmens diferenciats tal com la llei permet. La llei permet que s'apliquen gravàmens diferenciats als immobles. Vostès tenen a la seva disposició una proposta d'ordenança fiscal d'IBI completa que es neguen a aprovar, que suposaria incrementar els ingressos de l'Ajuntament i suposaria un gran alleugeriment per a totes les famílies, donat que s'abaixaria una baixada del tipus per a totes les famílies i xicotets comerços de la ciutat. Però, per tant, entenem que no necessita de ningú informe econòmic perquè l'informe econòmic està en l'Ajuntament i existeix tot un estudi que permet la baixada i no solament a mitja baixada s'estaria beneficiant a les famílies, sinó que a més s'estaria obtinguent una major quantitat d'ingressos. Nosaltres pensem que en la situació en la que ens trobem és imprescindible buscar la manera d'obtindre majors ingressos per a poder prestar quan més serveis millors i per a que les qüestions o les situacions de primera necessitat siguin resoltes directament per l'Ajuntament, que al final l'Ajuntament és l'administració pública més propera al ciutadà. Proposem també una modificació de l'impost sobre construccions que vostès van rebutjar l'any passat, l'informe econòmic està ahí, i ahí està la nostra proposta amb l'estudi i que suposarà bonificar, tal com ja vam proposar l'any passat, la quota sobre instal·lacions, construccions i obres que incorporen sistemes d'aprofitament d'energia fotovoltaica. Nosaltres considerem que apostar per les energies renovables al final millora la qualitat de vida dels ciutadans i de tots els ciutadans i al mateix temps no suposa una pèrdua notòria en els ingressos de l'Ajuntament perquè estem parlant de xicotetes quantitats. En tercer lloc, i en relació també a l'impost sobre construccions, resulta sagnant que l'any passat s'aprovara una modificació d'aquest impost a proposta nostra que obligava a l'Ajuntament a comprovar les obres i que a tot el món li va semblar superbé, hi ha inclús un informe tècnic que diu que efectivament les obres s'han de comprovar, però resulta que com els importa tan poquet i com que la idea no ha sigut seua, han acabat publicant les ordenances, diguent que els tècnics podran, no, els tècnics estan obligats a comprovar les obres, sempre. I això era la nostra proposta, que, però com que suposa que com era nostra no era molt important i malgrat que existeix un informe que diu que és totalment legal exigir el control sobre les obres que realitzen a la nostra ciutat, perquè ja ho vam denunciar l'any passat, vostès només vigilen aquelles obres respecte dels que tenen interès, de fet vostès construeixen invadint el domini públic i no s'han donat compte. Per tant, nosaltres el que exigim és que es publiquen les ordenances en la modificació que va ser aprovada l'any passat i no passant-se inclús els acords de pleno com se'ls van passar l'any passat sense penjar-los en la web. I per últim, una altra de les esmenes que sol·licitem és una esmena d'addició i és la creació d'una nova taxa per la utilització privativa o l'aprofitament especial del domini públic municipal a favor d'empreses explotadores de serveis de subministrament d'interès general. Es tracta d'una nova taxa que cobraria aquelles empreses que utilitzen el nostre domini públic tant
en el subsol com en el vol, per a permetre incrementar majors ingressos a les empreses i per evitar la derogació que vostès han fet per ordre judicial de la derogació de l'ordenança que cobrava a les empreses radioelèctriques. Nosaltres la proposem que existeix en altres ciutats i no ha tingut cap problema de legalitat, que és una taxa per a l'utilització privativa per l'aprofitament especial de domini públic per a aplicar a empreses de serveis de subministrament, evidentment ens referim a la telefonia, al gas, etc., d'interès general. Considerem que aquestes empreses han de contribuir en major mesura perquè són les grans beneficiàries de totes les ajudes d'una privatització enganyosa que es va produir durant els últims anys de la democràcia espanyola, la privatització vergonyosa de totes les empreses públiques que han continuat funcionant en diners públics, que no li han retornat a la societat ni un cèntim de la forta inversió pública que van tindre. Per tant, creguem que han de col·laborar, i en això estem d'acord, creguem que és l'esperit que guia totes les esmenes que presentem, no només nosaltres, sinó la resta dels companys. Hem d'intentar que aquelles grans empreses que s'han beneficiat de, no solament dels diners, sinó de l'acció de govern dels partits majoritaris, retornen a la societat una part del que han percebut. I això són les nostres esmenes. I en quant a les ordenances fiscals, simplement reiteraré que des del nostre grup esperem una justificació econòmica d'aquesta falta de pujada de l'IPC, que podem compartir, però volem saber com va a respondre l'Ajuntament de Xàtiva davant una davallada d'ingressos que no està comptabilitzada. Creiem que això nosaltres com a grups i la ciutadania té dret a conèixer què va passar en aquest no augment d'ingrés i sí presumible augment dels costos de tots els serveis. I al mateix temps també demanem una explicació per escrit, evidentment, de l'incompliment flagrant del pla d'ajust que es va aprovar així fa uns anys. Bé, per la nostra part, abans d'explicar les nostres esmenes, jo sí que volia fer una valoració respecte a lo que és la proposta que se planteja per part de l'equip de govern, perquè nosaltres al final entenem que esta és una proposta tramposa, una proposta tramposa que es queda curta i que a més no aconsegueix, jo crec que és l'objectiu final en este cas, que és reduir la pressió fiscal que estan patint famílies i empreses com a conseqüència, evidentment, d'aquest afany recaudatori que guia a este govern durant esta legislatura. I dic que és una proposta tramposa perquè vostès s'atreveixen a dir que han congelat els impostos i les taxes i al mateix temps que diuen això preveuen un increment d'ingressos que nosaltres hem calculat que estarà al voltant dels 750.000 euros per a l'any que ve. Això passa perquè vostès congelen totes les taxes, congelen tots els impostos menys un, l'impost de la contribució urbana. I se l'incrementen, sense modificar-lo, l'incrementen un 7%. És a dir, en aquest 7% vol dir que l'Ajuntament l'any que ve ingressarà quasi 800.000 euros més en 2014 per el rebut de la contribució urbana. I per la congelació de la resta de taxes i impostos només deixarà d'ingressar aproximadament uns 50.000 euros. Per això, el còmput global d'ingressos del 14 respecte del 13 serà d'aixòs 750.000 euros que eixiran, evidentment, de les butxaques de tots. Per tant, jo crec que deuen d'explicar vostès com és possible que si vostès teòricament van a congelar aquestes taxes, van a congelar aquests impostos, acaben ingressant aquests 750.000 euros més. I la resposta és ben senzilla, perquè és fals, perquè no hi ha una congelació real, perquè el problema i el principal impost que té aquest Ajuntament, que és el que està gravant més a les famílies i a les empreses, que és l'impost, en aquest cas, de la contribució urbana, en aquest cas, de l'IBI, no se rebaixa absolutament res, sinó al contrari, s'incrementa un 7%. Això va fer que vostès puguen prendre mesures d'este tipus que al final el que van a fer és seguir incrementant la pressió fiscal de que estan patint en definitiva els veïns de la nostra ciutat. Ixa és la trampa que vostès porten avui així en ixa proposta que vostès han plantejat i que vostès han venut com que van a congelar els impostos i taxes. És fals, és mentira. No van a congelar els impostos i les taxes perquè al final van ingressar més. I van ingressar més perquè no modifiquen el tipus impositiu de l'IBI, que és la potestat que té l'Ajuntament, i la no modificació d'això vol dir que finalment acabarà incrementant-se un 7% de mitja del 2013 al 2014. Per això nosaltres plantegem alternatives i al final l'argumentació del senyor alcalde en aquest cas me pareix una argumentació
prou pobre ni s'ha sentit en el tema dels informes econòmics, perquè evidentment, i com s'ha comentat, vostès han fet una congelació de les taxes, de totes menys una, de totes menys la que més importa, i no n'hi ha un informe econòmic que valore quina davallada d'ingressos. I aquestes dades que nosaltres estiguem exposant són dades que hem tret dels informes, són dades que hem tret d'informes anteriors i són dades que hem tret de pressupostos anteriors. No n'hi ha un informe i no n'hi ha un compliment a més del pla d'ajust. Vostès no són de fiar, no són de fiar perquè van aprovar així un pla d'ajust en el que van dir que anaven a mantindre aquest increment de l'IPC i no ho han complit. No ho han complit i vostès el que fan és mesures estètiques com aquesta, que diuen que van a congelar els impostos i les taxes i al contrari, van acabar ingressant més diners de lo que ingressaren en l'any 13. Per això nosaltres hem plantejat aquesta primera esmena de les 5, la primera de les esmenes que hem plantejat, és una esmena molt clara i molt concreta. Si realment vostès volen congelar impostos i taxes, si realment volen fer-ho, demostre-ho. Demostre-ho i modifique el tipus de gravamen de l'IBI. Passe-lo del 0,63 al 0,59. D'aquesta manera, en aquest canvi, en aquesta reducció del tipus de gravamen, el que farà és compensar aquest increment del 7% que com a conseqüència de l'actualització d'aquest coeficient reductor se va a produir si vostès avui aproven aquestes ordenances. I hem presentat altres alternatives i hem presentat altres modificacions que vostè ja coneix perquè li les van fer arribar i que hem repetit i hem reiterat en diverses ocasions perquè entenguem que al final l'Ajuntament a l'hora d'aprovar aquests impostos, aquestes taxes, té que fer política i té que dir com vol que siguin les coses i té que, en definitiva, ajudar aquelles persones que pitjor ho estan passant i té que, a més, facilitar l'obertura de nous negocis. Per això plantegem aquesta bonificació que se mantinga, que vostès la van aprovar i, com s'ha dit, no ha durat més de 9 mesos aquesta bonificació per a l'apertura, per a les exigències d'apertura de nous establiments. Lo mateix que desitgem que d'una vegada per totes els col·lectius locals d'esta ciutat, les falles, les bandes de música, tinguin bonificar la taxa d'ús del Gran Teatre de manera que puguin gastar ixe Gran Teatre una volta a l'any de forma gratuïta i que no tinguin que pagar per fer ús d'ixe Gran Teatre. Lo mateix que nosaltres plantegem ixa eliminació de les taxes que vostès, des de que van obrir la ciutat de l'esport, han ficat a tots els clubs que estan adherits al centre, en este cas al Consell Esportiu Municipal. Entenem que no té sentit ixa taxa perquè tots els membres d'aquest Consell Esportiu i tots els veïns d'iniciativa estiguem pagant ja l'ús d'aquestes instal·lacions. I hem plantejat també la bonificació del 100% en els impostos i taxes municipals per a aquelles entitats sense ànim de lucre que destinen la seva activitat a la prestació de serveis, en este cas destinats a les persones amb discapacitat. Creguem que són qüestions fonamentals, creguem que igual que nosaltres, en més d'una setmana van tindre que estudiar la seva proposta respecte a les ordenances. En més d'una setmana van tindre que estudiar la seva proposta respecte a les ordenances. Vostè ha tingut més d'una setmana per estudiar les nostres propostes i ens resulta lamentable que no entren ni tan sols a valorar aquestes propostes que entenem que són totes elles positives per al futur de la ciutat i per a trencar la dinàmica negativa en la que vostès han introduït aquesta ciutat. Bon dia a tots. Una vegada més vostès interpreten la realitat al seu gust i la readapten a les seues necessitats per a poder elaborar el seu discurs en el ple. Òbviament, un discurs de talant catastrofista, en faltava més, que si es perd l'oportunitat de fer accions de política social, que si s'elaboren les ordenances sense la col·laboració de l'oposició, la política la marca l'equip de govern, no l'oposició. Jo no sé vostès què esperaven. Vostès poden fer propostes, nosaltres estudiar-les. Les que hi havien el dia de la comissió s'han estudiat. Jo li puc assegurar que s'han estudiat. Que si es viu lluny de la realitat dels veïns, com si nosaltres, els regidors, no foren també veïns que pagàrem els nostres impostos. Nosaltres també els paguem. Així, l'única realitat que hi ha és que
per al pròxim any es congelen totes les tarifes i els impostos i taxes municipals. Una altra realitat és que la plusvalua baixarà un 15% per la baixada dels valors catastrals. Per cert, per si se li oblida algú, va ser l'equip de govern, va ser el senyor alcalde el que la va demanar eixa baixada. I respecte a lo que parlen de l'IBI, ja us ho vaig dir en la comissió, no n'hi ha res descartat, no sabem les coses clares, estan realitzant-se les gestions necessàries. Però és que vostès volen anar davant de les tronades i volen ja modificar la normativa sense saber ni com ni quan. Ah, sí? Pues, podria dir-me-ho, perquè jo no ho sé. Lo de l'IBI, lo del valor, ho sap ja vostè? Ah, vale. Però nosaltres no estirem a la piscina sense aigua com fan vostès. A pesar de que en la comissió d'Hisenda es van fer les explicacions pertinents, encara eixen en la premsa dient Rus mantiene la subida de l'IBI en 2014 pese a la caída del 15% en los valores catastrales, i damunt s'atreveixen un poc més i afirmen que l'IBI pujarà un 7%. Molt bé. Com els valors catastrals baixen el 15% i l'IBI puja el 7% sense que l'equip de govern toque la contribució, com afirmen vostès? S'han dedicat, com altres moltes voltes, a malinformar els ciutadans. Per aclarir als ciutadans, els que estan així i els que ens llegeixen o ens veuen en televisió, m'agradaria dir en primer lloc que la baixada del 15% dels valors catastrals es produeix perquè l'alcalde la sol·licita al catastre. Alfonso Rus no augmenta cap coeficient reductor un 7%. Això ho fa automàticament el catastre. Ara després me contesten si el que jo dic és de veres o és mentira. A mi no m'agrada dir mentires. A pesar de que algú ha dit així que en diguem moltes, que tot és mentira el que diguem. Per cert, no cal ser mestre per a fer una simple resta. Si se baixa el 15%, menys 15, més 7, seria un menys 8. En tot cas, baixaríem l'IBI un 8%. Encara que l'equip de govern no farà absolutament res, que ja és dit que no és la veritat. L'alcalde sempre complix les seues promeses. Per tant, els veïns de Xàtiva disfrutaran d'una baixada impositiva real per al 2014 perquè l'equip de govern viu la realitat dels veïns. M'agradaria, per acabar, perquè s'ha parlat així molt del pla d'ajust, que la finalitat d'aquestes ordenances fiscals és buscar un equilibri entre la baixada de la pressió fiscal i el compliment del pla d'ajust. Gràcies. Val. Gràcies, senyor president. La veritat és que nosaltres voldríem començar per el final, no? Per el final del regidor d'Hisenda, de Ramon Vila. Diu, l'objectiu de les ordenances és complir el pla d'equilibri, el pla d'ajust. És a dir, dona igual. A veure, l'objectiu de la política econòmica d'aquest ajuntament és complir el pla d'ajust. Que curiós, eh? Complir el pla d'ajust que està lligat a pagar el deute que s'ha contret amb els bancs, resultant d'una gestió molt millorable, podríem dir que bastant, de l'actual equip de govern. Però en canvi, després, el que és important, que la gent tingui uns serveis municipals de qualitat, que la gent pugui accedir a tots sense ningú tipus de discriminació per renda, això queda d'una manera, podríem dir, secundària. Aleshores, així que estem fent? Així estem fent política o estem fent gestió per als bancs? Nosaltres pensem que ahir haurien d'assumir la responsabilitat de que algunes coses no s'han fet bé. I com que no s'han fet bé, doncs tenim este pla d'ajust. I es veuen obligats a plantejar aquestes ordenances fiscals. Però, fins i tot, dins d'aquest corset en el que estem,
Encara se poden fer moltes més coses i no presentar unes ordenances fiscals en blanc i negre i presentar-les en colors, de progressivitat, de sostenibilitat, de justícia i d'igualtat. I poden ser, i ahí estan en les esmenes, i nosaltres pues, ens haver agradat haver-les pogut comentar i haver-les pogut debatre, perquè l'escenari que se'ns presenta, com hem dit, és molt complicat. Tinguen en compte de que així, ara mateixa, va produir-se una situació de com financem els serveis i com s'oferixen. I així n'hi ha dos camins. O pensem en l'1% de la població, és a dir, si encaminem els impostos, com és l'IBI, a afavorir a una minoria de la població, als grans propietaris, o introduïm el principi de progressivitat per tal de que totes les rendes puguen col·laborar solidàriament en el que són les arques públiques del municipi per a que s'oferisquen els serveis. I això és el debat. I això és el debat. I vostès han agafat el primer camí. I nosaltres volem el segon camí, evidentment. I en les coses, en els fets, se demostren les polítiques. I vostès així estan demostrant que governen per una minoria i no per a una majoria. Per aquesta majoria que avui per avui té dificultats per oferir o per accedir a serveis públics. Si és que això és un dels principis bàsics de qualsevol administració, i no ho diguem nosaltres, no ho diuen els radicals d'Esquerra Unida, sinó que ho diu la Constitució de 1978, el principi de progressivitat. I això se'l deixen totalment a banda. Se'l deixen totalment a banda. Per això nosaltres insistim en que cal evitar una desigualtat en quant a l'accés de serveis municipals i sobretot el que n'hi ha que fer és que la gent que més té, aquelles propietats que tenen més valor catastral, que més paguen. I això és senzill, agafar i pujar el tipus de gravamen d'aquestes propietats i després les altres se baixen. Consum responsables de l'aigua, qui més consumís, més paga, qui menys consumís, menys paga. I després, sobretot, assegurar la dignitat a aquelles persones que per circumstàncies de la vida i sobretot sempre per qüestions alienes a elles, pues ara mateix estan en una situació d'emergència social extrema. Simplement és això, són dos camins. Vostès han agafat el primer. Nosaltres, com hem dit, continuarem treballant per el segon. Jo començaré també per el final, perquè jo és que no pujar i baixar no és el mateix. Si jo pagava 3 pessetes l'any passat i enguany pagaré 3 pessetes més, després en el tema de l'IBI ja ho veurem, això no és baixar. No pujar i baixar no és el mateix. Vostè podrà dir que enguany no puja la majoria de les taxes, però no que les baixa, perquè això sí que és... Intentaré que vostè no s'ofenga. Això no és cert. No és cert. Vostè no va a baixar la pressió fiscal a ningú. No baixa res. Res. Manté. No aplica l'IPC. I nosaltres, que volem ser igual d'escrupulosos que el senyor alcalde, li diguem, hi ha on està l'informe jurídic econòmic que diu que això mos equilibra. Perquè no existeix. No existeix. I això, primer punt. Segon punt, l'IBI puja. I puja encara que nosaltres no fem res. És l'única veritat que ha dit. Encara que nosaltres no fem res. Però és que jo crec que el que li ha dit la resta d'equips d'aquest ajuntament és que vostè pot i té en la seva mà compensar la pujada. Què és el que vostè no volen fer? Per tant, puja o no puja? Puja l'IBI. I puja perquè vostès volen. Perquè vostès no volen utilitzar les vies que la llei els permet per a equiparar i per a baixar el tipus per a compensar un increment que efectivament no depèn de vostès. 3. No és cert que el senyor alcalde hagi demanat la baixada ni la nova valoració del valor catastral. No és cert. Ho va demanar el nostre grup en el recolzament de la resta de grups en l'any 2011, novembre de 2011, en proposta a este ajuntament. Perquè els drets i els deures de ciutadans i les relacions entre les administracions públiques, malgrat la seva experiència, funcionen en base a acords, sol·licituds i resolucions dels òrgans superiors, no a base de cridades telefòniques i amiguisme. Quin és el gran problema que ha tingut este país durant els últims darrers 20 anys? Que les coses no han funcionat per els caus normals, que són les sol·licituds i els acords, sinó que han funcionat a base de cridades telefòniques, amiguismes i de més, que és la seva manera de fer política. Seguiré en el IBI. Tratar igual situacions que són diferents és vulnerar el principi d'igualtat. El principi d'igualtat o la igualtat
i la progressivitat i tots els criteris que contemplen la regulació impositiva estan fets per a tractar diferent les situacions que són diferents. Per això, la nostra proposta mai s'atreveixen a contestar-la obertament, perquè suposo baixar-li l'IBI a el 90% de ciutadans siguen particulars amb el seu domicili o xicotets empresaris, espera que després no facin demagògia, i suposa incrementar-la al 10% dels propietaris d'immobles més cars, en funció dels usos. És a dir, aquelles persones que al seu immoble li donen un ús diferent al de ser el seu habitatge. És a dir, li donen una funció de caràcter econòmica. Però vostès això tampoc contesten, perquè no els interessa. I perquè, en definitiva, coneixen vostès els afectats per la mesura proposada per nosaltres i no volen. I l'informe econòmic el pot mirar vostè quan vulga, que està ahí. És a dir, i torne a l'IBI. Vostès porten 10 anys pujant l'IBI, no solament perquè Catastre l'ha pujat paulatinament des de l'any 2006, sinó perquè, a més, han seguit aplicant el mateix coeficient i no tenen cap intenció de modificar-ho. Entenc que vostè no vulgui contestar a l'altra proposta nostra, perquè la primera intervenció sempre la porto preparada de casa i desconeixia la nostra proposta sobre modificació de l'impost de construccions. Però li recorde que és la mateixa proposta que l'any passat. Per si fa vostè un poc de memòria, ja la van presentar l'any passat. És més, l'any passat acceptaren vostès, i això tampoc contesten, perquè és que la indiferència que vostès senten no solament entre nosaltres, sinó front a una gran majoria de la ciutadania de Xàtiva és tan gran, i el menyspreu que vostès ens fan a nosaltres li fan a la majoria de la ciutadania de Xàtiva, perquè això és la realitat, els agrada o no. I aquest impost de construccions que nosaltres demanem bonificar per a reactivar l'activitat econòmica i per a facilitar que la gent utilitzi energies alternatives no els interessa, perquè això no ven i no permet penjar-se medalles. Però, a més, l'única cosa que ens van aprovar d'aquest impost, pues, com he dit abans, el menyspreu és tan gran que no se'ls va oblidar després acoplar-ho, i han estat publicat aquest impost en el mateix error que tenia l'any passat. I per últim, la nova tassa ja li deu sonar. Suposo que, clar, no li haurà donat temps a llegir-se-la, però en tot cas, com li he dit, el seu interès per les nostres propostes és tan gran que enguany pues, ni tan sols ens ha avisat de que anava a tractar-se el tema de les ordenances. Per tant, a mi m'agradaria que de la nostra intervenció i de la seua quedara clar que vostès no van a baixar la pressió fiscal, no van a baixar-la, que van a congelar-la, però tampoc respon a la realitat, i que en definitiva la seua falta, la seua inacció, la seua congelació suposarà un increment de l'IBI per a tots els ciutadans de Xàtiva. Bé, jo, abans de contestar-li, i de veres, en un afán únicament d'intentar per la seva part que claro, que no s'esbaren determinades qüestions, perquè, clar, vaig a vostè a espai en el que firma. Vaig a vostè a espai en el que firma, perquè així diu unes coses i després jo així tinc un paper davant de mi, signat per vostè, electrònicament, el 19 de setembre de 2013, en el que llis textualment en relació a l'IBI i vist que pel responsable del Departament d'Informat que baixa, la baixa del 15% dels valors catastrals que farà el cadastre tindrà un efecte neutre sobre la base liquidable i, per tant, no afectarà rebuig. Vostè què està dient ahir? Està contestant a la pregunta ixa que vostè dia, si puja un 15 i baixa un 7, serà un 8, que, per cert, ha demostrat, en ixa cuenta de la vieja, ha demostrat que no té ni idea de com funciona, en este cas, este rebut, el rebut de l'IBI. Perquè una cosa és el valor catastral i una altra cosa és la base liquidable. Si vostè diu que la baixa en valor catastral no va afectar a la base liquidable, el que significa al final és que no afectarà al rebut que se paga. Perquè si no se modifica el tipus o el tipus impositiu que fica l'Ajuntament, si no se modifica el tipus impositiu que fica l'Ajuntament, no n'hi haurà una baixa d'impostos en el cas de l'IBI. Però, vamos, jo li dono l'oportunitat que vostè ho diga clarament. Vostè o l'alcalde, que diguin clarament que l'any que ve no van a recaudar més per l'IBI. Que ho diguin clarament, que diguin clarament que l'any que ve no va a incrementar-se ningú rebut de ningú veí de Xàtiva, no va a incrementar-se perquè vostès van a congelar les taxes. Digueu clarament, digueu així, això és la notícia. Lo de més és pegar-li voltes, lo de més és intentar enganyar, lo de més és intentar buscar una realitat fora de la realitat, de la realitat que tinguem en este municipi. Això és la realitat, digueu clarament, digueu clarament que no van a modificar
que van a modificar en este cas el tipus impositiu, diga clarament que no n'hi haurà ningú recibo i que si n'hi ha algun rebut que vostès se fan càrrec d'aquest increment. Diga clarament això. I no ho pot dir perquè no és deberes, perquè és fals. No és deberes, és fals en este cas, lo que, perquè vostès, si tingueren voluntat, nosaltres ho hem plantejat en diverses ocasions i ho hem tornat a plantejar així, si realment tingueren voluntat i si realment el que vostè afirma, que no ho afirme jo, ho afirma vostè, si realment el que vostè afirma, que és que la baixa que se va produir en els valors catastrals no va afectar a la base liquidable, si realment el que vostè afirma és cert, vostè té una ferramenta, una única, jo no li ho discutisc, en el tema de l'IBI vostè només té una única ferramenta, que és el tipus impositiu. La resta no depèn de vostè, és cert, no depèn, però és una ferramenta lo suficientment forta com per a poder compensar aquests increments. I si realment, per part de l'equip de govern, si realment per part de l'equip de govern n'hi ha voluntat de que no se pague més IBI de lo que s'ha pagat en guany, doncs és tan senzill com baixar del 0,63 al 0,59, que és el que nosaltres plantegem. En eixa baixar, que és de 3 punts, de 4 punts en este cas, sí que se compensa el 7%. Vull dir, perquè a vegades els percentatges, si restem, no és exactament com vostè ha fet el càlcul. Si nosaltres baixem 4 punts, de 0,59, de 0,63 a 0,59, sí que compensem aquest 7% que s'incrementa realment quan vostès alcen la mà així i voten a favor d'esta modificació de les taxes que vostès plantegen. Per tant, faça-se un mirar i estudies el tema de l'IBI i diga clarament així el que li he demanat, diga clarament així que no va incrementar-se ni un sol euro, ningú rebut d'IBI a l'any 2014, ni un sol euro, que anem a pagar el mateix que hem pagat en guany, digue-ho clarament, perquè vostè parlava abans de la realitat i que nosaltres tergiversàvem la realitat i que i al final jo vull parlar d'això, vull parlar de la realitat, de la realitat que ha passat en este en esta ciutat, que ha passat en este ajuntament des de l'any 2005 fins així, perquè la realitat és que vostè, i a més ho he fet un gràfic, perquè jo sé que a vostè li agrada el tema del gràfic, jo li he fet un gràfic també, para que vostè veja clarament quina és la realitat del que ha passat en la nostra ciutat. La realitat és que des de l'any 2005, 2006 sap que s'aplica la revisió catastral, suposo que això ho sabrà, des de l'any 2005 així, nosaltres en el 2005 ingressem 3,4 milions d'euros per IBI i ara n'ingressem 9,4. I això és la realitat del que ha passat en aquest ajuntament. De manera que inclús s'ha arribat a compensar els 4-5 milions d'euros que s'ingressaven per l'impost de construccions. És a dir, hem passat de 3 a 9, ho hem multiplicat per 3. Tot això, evidentment, ha eixit de la butxaca dels veïns. Però no només això, també li explicaré una altra realitat, també li explicaré quin ha sigut l'increment de l'IBI i si vol, el comparem en un altre increment, que en este cas és l'IPC, que és, en este cas, com s'incrementa el nivell de vida i que antes, perquè ara ja no, antes suposava això, se tenia en compte per a incrementar les pensions, per a incrementar les nòmines, etc, etc. La realitat és que l'increment de la contribució urbana, en este ajuntament respecte al nivell de vida, l'IPC, que és este groguet, sap? La contribució és lo blavet del Partit Popular i lo groguet és l'increment de l'IPC. S'ha incrementat un 150%, des de l'any 2005. Un 150%, mentre que l'IPC, mentre que el que ha pujat el cost de la vida és només d'un 20%. És a dir, 8 vegades més de lo que s'ha incrementat el cost de la vida. 8 vegades més de lo que s'incrementava abans, perquè ara ja ni això, de lo que s'incrementaven abans els salaris i les pensions. I això és la realitat de la seva gestió, de la gestió, en este cas, concretament, de l'IBI en l'Ajuntament d'Iniciativa. I com sé que a l'alcalde, perquè estava dedicat a l'alcalde, com sé que a l'alcalde li agrada comparar-se en altres municipis i que paguem menys que ningú i que així se paguen menys impostos que ningú, pues, també en tinc una per a ell, que és la contribució urbana, que se paga euros per habitante respecte d'altres municipis, i això no són dades meus, és un informe del síndic de comptes que diu clarament que la nostra ciutat en 283 euros per habitant en contribució urbana estan en la Champions League. Ara sí que estiguem en la Champions League. Però la Comunitat Valenciana, el conjunt, està per baix, 258 euros. I altres, el cas de València Ciutat, sense anar més lluny, però altres municipis com el nostre, Carcaixent, Algemesí, Silla, Ontinyent, Alaquàs, Burjassot, altres, inclús, en este cas, l'últim, que és Burjassot, està en la meitat, euros per habitante. És a dir, els diners que té que pagar la gent per la contribució urbana d'este municipi. I sap per què té que fer això? Ho té que fer perquè vostès
han tingut que compensar el que ingressaven en el 2007, el que ingressaven en el 2006, per les obres que s'han fet en aquest municipi, ho han tingut que compensar, de manera que no poden baixar aquest pressupost perquè han tingut que seguir o no saben deixar de gastar com han gastat en altres temps. I a més, ara han de pagar aquest deute que vostè en l'últim any ha duplicat. I això és la realitat que pateixen les famílies, les empreses i tots i cada un dels veïns de Xàtiva. Per tant, vostè parla de realitats i quan parlem de realitats parlem d'aquestes qüestions, parlem de que este ajuntament, com a conseqüència de la gestió del Partit Popular, que la gestió del Partit Popular suposa al final un freno per al desenvolupament econòmic i social d'esta ciutat. I això és la realitat a la que feia referència abans el senyor Ramon Vila. Molt bé. Després d'escoltar-los, jo entenc que el pressupost significa rigor i també significa equilibrar gastos i ingressos. Jo he sentit així que estàvem intervinguts moltes vegades i que com estàvem intervinguts en ningú moment nosaltres podríem ni congelar els impostos. És a dir, no se pot congelar els impostos. Se tenen que augmentar els impostos. Perquè estem intervinguts. Una vegada més, es dic a vostès, pues mire, sobre estar intervinguts, que diuen vostès, congelem els impostos. ¿Vale? Congelar los impuestos. Lo que demanaban l'any passat, que no puja el IPC, ja no puja. ¿S'hauran congelat els impostos o no? En intervenció, suposo que les taxes no poden estar més baixes si estem intervinguts dels ingressos que tinguem. Ninguna taxa. Ninguna taxa pot estar més baixa de lo que s'ingressa. És a dir, si realment la taxa costa 10, té que valdre 10, no pot valdre 8. I, sin embargo, nosaltres tinguem diverses tasses que estan per baix, vol dir que no estem intervinguts perquè aquest ajuntament funciona efectivament fenomenal. I els dic una cosa, l'any passat vam baixar impostos, 50% del tema de la basura, el 50%, que vostès van dir a la gent, que veurem ara com ixen, no paguen vostès els recibos i ara estan pagant el 20% per la seva negligència que van dir a tots els Xàtiva, no paguen els recibos. No paguen els recibos. No paguen els recibos perquè realment nosaltres m'ho farem càrrec. A veurem ara quan es facin càrrec. A veurem com es facin càrrec. Ara ho explicaré jo després també. Entonces, en el 2013 van baixar impostos i en el 2014 baixarem més els impostos. Congelem en estos moments. Congelem en estos moments. Jo vaig demanar, per no estar Cristina ahí, a petició de Cristina, perquè com resulta que Cristina són dos i són més que 11, ho van fer perquè Cristina va dir que ho farem. I com resulta que dos són més que 11, li vam acceptar a Cristina, gràcies a Cristina vam estar parlant en el tema de catastro. Menos mal. Pues sí, efectivament, jo vaig estar parlant en el responsable catastral para que intentàrem el tope de la baixada del valor catastral que es farà en la nostra ciutat. I el tope es farà. Si estiguérem en tot moment intervinguts, no es podria fer. El 15% baixarà el valor catastral. El valor catastral significa transmissions patrimonials, un 15 menys. Plusvalies, un 15 menys. Impost de patrimoni, un 15 menys. Tot això ahí. Transmissions patrimoniales, plusvalies, impostos de patrimoni. En el 2013, com ha dit antes, se va baixar el valor de la recollida de basura. El escàndalo que es van armar del valor que valia, el tema de residus, el tema no sé què, el tema no sé quantos, al final tot penjat, un recibo de l'any passat a este, un usuari a este no, al que ve tampoc, a este pagant l'Ajuntament de Xàtiva dels seus pressupostos a meitat de pressupost, a meitat d'any, automàticament poso en valor que ja que baixar el 50% i anem a que les persones no tinguin que pagar el diferencial de 110 per 87 euros i mig. És a dir, ixe és l'escàndal que vostès han armat, que ja us ho contaré després, que l'escàndal que han armat, pugen al meu despatx i els farem allí no sé què. I ara tots els que han pujat al seu despatx tindrien que anar a dir, tindran que pagar vostès el 20%, el 20% que estan carregant-me a mi per haver-los fet cas a vostès. Però a més, seguirem apostant per el plan, i així ho dic.
I així no ho dic i així no ho mantinc. L'any passat, a mig any, vam fer un plan d'empleo important, que han entrat 100 persones i que a partir del dia 15 d'aquest mes tornaran a entrar 15 persones. 100 persones. 100 persones i tornaran a entrar 100 persones. Una inversió de 600.000 euros dins del pressupost que a partir d'ara jo ja es dic que l'any que ve el pressupost aniran més de 700.000 euros en base a les persones necessitades que necessiten treballar i en aquest ajuntament, que no va fer ningú, ho farem una altra vegada i farem un gran esforç per a aquestes persones perquè nosaltres creguem en les persones. Vull que ho tinguem molt clar. Mantindrem, i encara no està el pressupost, les subvencions a tots els col·lectius com estem fent-les fins ara. La majoria d'ajuntaments, a tots els col·lectius, es han rebaixat o es han llevat tot el que era el tema de subvencions econòmiques. Nosaltres, en l'any 2014, anem a mantindre-lo. Anem a mantindre mantinguent l'equilibri financer. I jo els dic a vostès que se van a fer una baixa molt important d'impostos. Jo dic així, jo mantinc. Quan tinguem els números, quan tanquem el pressupost que me donen els datos, automàticament en els pressupostos vostès tindran complida informació de els impostos que se van a baixar en la ciutat. No tinguen ninguna duda. No tinguen ninguna duda. Vaig dir, i me compromet en que se baixarien el tema de la basura i ho vaig fer. Vaig dir que se crearia puesto de treball i s'ha fet. I ara els dic a vostès, perquè s'ho apunten, que el recibo de l'IBI no pujarà. Abaixarà. Els ho dic així. Ho tenen claret? Els ho dic així. I altres impostos, com sempre, abaixaran. Perquè vull que sàpien que estem en el carrer, no estem en ningun altre lloc. I torna a repetir, és incongruent que vostès estiguen dient així, que baixen impostos sabent, no sabent ni conforme està el pressupost. Per això jo no ho he fet. A tota manera puguem baixar el percentatge del 0,63 al 0,40 o al 0,90 o al 0,80. Hasta març n'hi ha de temps. Quan jo tinc els datos econòmics, automàticament actuaré. Torna a repetir. Sàpien així. Este ajuntament baixarà impostos. Este ajuntament ha congelat impostos. El recibo de l'IBI que vostè volia saber-ho, així ho dic i ho mantinc, abaixarà. No se mantindrà, abaixarà. Perquè vostè ho tinga clar. I ese 7% se compensarà. Perquè ho tinga clar. Ho té clar? Vull que ho sàpien així. Jo el que dic ho faig, i en la Diputació n'hi ha un altre dicho que és hecho y dicho. Bueno, pues, com vostè volia que ho digui antes, li ho ha dit, però se farà i ja se ho explicaran i tinguen la completa seguretat de que se van emportar una sorpresa. Significa que els estudis que fem són coherents, que l'IBI d'aquest ajuntament, vostès parlen de l'IBI que és car. Jo a vostè, quan li porto l'informe del síndic que vostè me diu de comptes de l'any que ve, li portaré i tot el que han dit vostès de... Bueno, jo li'l donaré. Jo quan vostè estava parlant, jo he estat callat. Quan vostè, jo li porto l'informe, acceptarà l'informe del síndic. Per això és el que vull. Jo li'l portaré d'ací 4 dies i ja veurem el que diuen vostès de que així estàvem en 800 euros per habitant. Així davant tindran que dir que és mentira. Una vegada més, 400 i pico euros per habitant, una vegada més, i si no ja ho veuran. Però a més es dic més, bé, a mi m'és igual que diga vostè, agarra les gràfiques com vol. Vostè estava parlant antes de gràfiques mentint sense fer ningun estudi coherent. I li dic i li ho mantinc. Les noves altes que s'han produït en este ajuntament, com han sigut? Un 15%, mire vostè el valor catastral, mire... Che, per favor. Jo no li estic preguntant res. Jo estic fent un mítim així. Què collons hem de preguntar? Està clar? Si l'han fet vostès el mítim, me tindran que dir que el faig jo. Jo el que vull que sàpien
és que les coses mai se diuen a mitges, se diuen totals. I total significa que així, en l'augment del valor catastral, que això no és cosa nostra. I sí que en un moment hem anat a treballar-ho perquè a mi em van dir que fins al 2016 no podia haver ningun canvi a nivell del 15, ni del 10, ni del 5, fins que el 2016 se planteja un nou escenari. I hem aconseguit que antes del 2016 el valor catastral de tots, de tot el patrimoni de la ciutat, baixi un 15%. Un 15%. I això és molt important. A partir del 2016, nosaltres tindrem ja equilibrat i entonces se farà una valoració de lo que realment siga positiu per a la nostra ciutat. Així és que, ara mateix, és ho dic i ho mantinc, si hi ha que baixar el coeficient per a baixar, s'abaixarà. Tiempo hay. ¿Está claro? Sàpien. Segon, quan tinga jo l'informe econòmic, ho faré, ho portaré. I ja veurem que voten, perquè a vos si ho porten bé i voten que no. Perquè, claro, al final ja no, tot no pot ser, tot no pot ser. Home, jo sé que vostès no votarien a favor, però pagaran menys, pagarem menys, pagarem menys, no pagaran, pagarem menys. I el que farem serà equilibrar sempre els ingressos en els gastos. I aquest ajuntament, això, a que no sabem per què es pot fer això? Se pot fer això en aquest moment perquè aquest ajuntament és un ajuntament sanejat, de lo contrari no es podria fer, perquè si no, no te deixarien. L'ajuntament de Gandia, que vostès han estat governant allí des que van prendre la comunió, no poden fer-ho. Per a pagar els bancs tenen que estar 40 anys. Per a la deuta que tenen, que són 280 milions d'euros en un pressupost de 85, en un pressupost de 85 milions d'euros deuen 280. Tenen que pagar els bancs en 40 anys. No poden fer-ho d'una altra forma. No n'hi ha cintura. Entre altres. Igual de Madrid, igual altres. És que si no estem en aquest cas, ahir no poden, ahir te marquen que vostè ha de pujar l'import de l'IBI a l'1%. I així estan al 0,63. I obliguen a que pugen l'import de l'IBI a l'1. Per cada valor de les anteriors pessetes, que eren 10.000, un milió de pessetes, se pagarien 10.000 pessetes per millor. En Xàtiva se paguen per millor 6.300 pessetes. I el valor catastral no el posa l'Ajuntament. Vull referir-me, bueno, estic parlant de les pessetes perquè mantenga la gent. Entonces, al final, el valor del catastre no li imposa l'Ajuntament. I torno a repetir, així i tot, este any baixarà un 15%. Vull referir-me que les seues propostes no les vaig acceptar. Quan tinguem tot l'informe a nivell econòmic per presentar el pressupost, si n'hi ha alguna que entra dins, s'aprovarà, i si no entra ninguna dins, doncs no s'aprovarà. A votar. Jo, en caràcter previ, no entenc això de les esmenes, se voten, no sé, en un reglament, ja, però és que aquestes no són 1.500, Disculpe, senyor alcalde. A mi, nosaltres, la veritat és que la decisió més coherent seria deixar això sobre la taula, que se treballaren en comissió i a partir d'ahir fer l'aprovació, però bueno, ja sabem quin és el tarannà, no? En tot cas, nosaltres, respecte a les esmenes, evidentment que les nostres les votaríem a favor. Cada esmena, no? Vull dir, jo això no ho entenc. Sí, encara que siguin pel grup, però tindrem que votar tots els grups, no? Alcalde? Home, no? Per lo menos. El president...
el president ha comentat, un segon, el president ha comentat, efectivament, el president ha comentat que van a sotmetre's a votació les esmenes per grup. N'hi hauran tres votacions, una votació a les esmenes formulades per Esquerra Unida, una segona votació de les esmenes formulades per el grup Bloc Compromís i una tercera votació de les esmenes formulades per el grup socialista. I finalment es sometrà a votació la proposta de el dictamen de la comissió informativa, que es vorà alterar en funció de que prospera o no alguna de les esmenes anteriors. Per tant, procedim a la votació de les esmenes formulades per Esquerra Unida del País Valencià. Vots a favor? 10. Vots en contra? 11. Abstencions? Cap. Es rebutgen. Esmenes presentades per el grup Bloc Compromís. Vots a favor? 10. Vots en contra? 11. Abstencions? Cap. Es rebutgen. Esmenes presentades per el grup socialista. Vots a favor? 10. Vots en contra? 11. Abstencions? Cap. Se rebutgen. I per últim, es somet a votació el dictamen de la comissió informativa. Vots a favor? 11. Vots en contra? 10. Abstencions? Cap. S'aprova. Molt bé. Passem... Sí. Fora de l'acte, of the record, si per favor mos poden passar a la secretaria les esmenes per introduir-les en l'acte en suport electrònic, ho agrairíem. No, s'incorporen a l'expedient per escrit, però a l'acte, per no picar-les, ho agrairíem. Passem al tercer punt. El de ja entrant en la part de la sessió que refereix al control dels òrgans de govern, tenim la dació de comptes de les resolucions d'alcaldia corresponents al mes de setembre, que han estat a l'abast de regidors i regidores, i al respecte simplement fer un xocotet matís dintre del que són les resolucions, que se'n va dictar una en particular del dia 30 de setembre, en la qual s'esmena un acte en la que feren costar, particularment la del mes d'agost, feren costar les resolucions del mes de juny, quan realment vam donar compte de les resolucions de juliol. Una qüestió de matís. Dit lo qual, passem al punt següent, que és el de mocions. En les mocions s'han presentat 5 mocions, han accedit per mig del registre a la secretaria 5 mocions, i les tractarem com ja ve siguent habitual, per l'ordre cronològic de major antiguitat en el que han accedit al registre. La primera d'elles és una moció presentada per el grup Bloc Compromís sobre mancances educatives. Un segon. Vale. I per tant, a l'urgència, hi ha alguna qüestió? Vale. S'accepta unànimement? Molt bé. Per part d'algú... Sí. Bé, presentem una vegada més una moció que denuncia detalls que els diferents governs del Partit Popular estan fent, en este cas en l'àmbit educatiu. Dic una vegada més perquè vostès procediran que repetim, però la repetició ve donada pel fet que ni el govern de la Generalitat ni el de l'Estat estan fent res per millorar la qualitat de l'educació. Ben al contrari, cada any peguen una tisorada en un tema i ni tan sols apedacen el que havien retallat els anys anteriors. Per tant, ens toca recordar una vegada i una altra quina és la situació. Una situació que ve creada per la legislació que elabora l'Estat en l'augment de ràtios, amb el projecte de llei d'una reforma educativa feta contra tota la comunitat educativa, amb una forta càrrega ideològica seguidista del que dicten les tertúlies a les que acudia l'actual ministre d'Educació, que discrimina l'educació pública en favor de la privada i la concertada, i un seguidisme per part de la Generalitat, que troba en l'educació un lloc perfecte on retallar per quadrar els comptes, per així poder pagar als bancs el que hauria de destinar a les persones, i fa dels nostres
autonomies fa de, les nostres, de la nostra autonomia una de les que menys destinen a educació. Situació provocada per les injustes prioritats de la Generalitat, que destina diners on no toca, i la manca de finançament, davant la qual el nostre president no sap plantar-se. Així tenim la situació actual, amb dèficit en infraestructures, amb beques sense pagar d'anys anteriors i desaparegudes en guany, amb deutes als centres educatius que els ofeguen, i amb projectes per part de la Generalitat de convertir l'educació pública en residual i assistencial. Els nostres fills i filles pateixen cada vegada més aquesta situació i no tenim més remei que recordar les necessitats que deixa de cobrir la Generalitat, que lluitar per una educació que siga garantia de progrés i que ens posi al nivell dels millors països europeus. Posició que és possible perquè tenim un professorat disposat a fer-ho el millor possible. Però el que no li deixem. Una educació de qualitat, però que a la vegada siga integradora socialment. No discrimine les persones pel seu nivell social o pel sexe, com fan alguns centres als quals la Generalitat i l'Estat sostenen amb els diners de totes i tots. A Xàtiva tenim encara pendent la remodelació integral del Pla de la Mesquita, així com la promesa reforma del Centre de Formació Professional La Costera, que ara sembla oblidada, quan part de l'edifici té més de 40 anys, o les necessitats de la Tilde Bruschetti. Els impagaments als centres i les beques de menjador no s'han solucionat. Les substitucions de professorat de baixa es retarden cada vegada més. La massificació arriba fins a grups de més de 30 alumnes en secundària, 34 en un nivell amb tanta necessitat d'atenció com en segon d'ESO, per no parlar de la manca de desdoblaments en formació professional que ja es produeix des de fa alguns anys. Els retalls en professorat de pedagogia terapèutica i logopèdia provoquen problemes en primària. Es vol instaurar l'ensenyament de l'anglès en infantil, però no hi ha professorat. La demanda de l'Escola Oficial d'Idiomes i la formació professional desborda les xifres. Mancances que s'acumulen any rere any mentre les xifres d'abandonament abans de finalitzar l'ensenyament obligatori i els problemes generats per la crisi fan que les necessitats en educació requerisquen més inversió en atenció i no menys. Per tot això, demanem que l'Ajuntament de Xàtiva insta la Conselleria d'Educació a executar les infraestructures educatives pendents en el municipi, que l'Ajuntament insta a la Conselleria d'Educació a respondre dels deutes que té amb els centres educatius del municipi i que reclama la Conselleria, en representació de ciutadans i ciutadanes d'Iniciativa que es veuen afectats i afectades, el compliment dels seus deutes en matèria de beques de menjador i adquisició de llibres. Bueno, nosaltres estem d'acord en esta moció que presenta el Bloc Compromís, ja que en altres ocasions hem manifestat com està afectant l'educació aquestes retallades. La insolvència i l'abandó per part de la Generalitat cap a centres públics és evident. És una obligació, per tant, de l'Ajuntament instar i reclamar a la Conselleria com està afectant el funcionament de centres, com bé diu la moció. Estem en precari i només passar-se per les escoles i per als centres i veure el descontent per part de moltes famílies i del professorat. Dèficit en professorat, supressions que tarden, substitucions que tarden per malaltia, impagament en el pla de formació dels professors, també en l'ajuda de promoció del valencià, dèficit també en l'atenció a les famílies més necessitades mentre que s'ajuda al model privat i concertat, impagament per a els dos quatrimestres per funcionament de centres, menjador, transport, beques de llibres de l'any passat en primària i secundària, augment de la ràtio, com bé estava dient, en els alumnes de secundària, la remodelació ixe del pla de la mesquita tampoc arriba, la reforma del centre de la costera no arriba, la necessitat que té la Tilio Burgetti de remodelació i un llarg etcètera que estaríem així dient-los, està afectant, per supost, la qualitat de l'ensenyament públic d'Iniciativa. Cal senyalar, per tant, que l'Ajuntament ha d'estar al costat de la comunitat educativa, reclamant el dret a una escola pública i de qualitat i en valencià, i no un desmantellament que marcaran més les deficiències i les desigualtats entre els alumnes.
Bon dia. A este grup municipal li xoca bastant que darreres mocions presentades per el nostre grup en matèria educativa, en setembre o en juliol o en juny, s'hagi rebutjat la urgència i no s'hagi tractat, això per començar. Després també, donant suport al bloc Compromís, totes les reivindicacions que s'han enumerat, també acompanyades per el que ha dit la companya d'Esquerra Unida, nosaltres ja sabem que les competències educatives, quasi la totalitat d'elles, són competència de la Generalitat, però també entenem que la política educativa que fa l'Ajuntament de Xàtiva ja no sols la relació que segurament ara la persona del PP o la consellera ens explicarà totes les grans inversions que han fet en política educativa, però se deixen de banda alguns centres i algunes reclamacions que són les que fiquen així. Hem de recordar també que en l'Atilio Bruchetti s'ha perdut una línia que no s'ha recuperat enguany, fora del que s'ha comentat abans, que alguns centres perilla també la seua línia i que retallar en educació és una cosa que pot afectar ja no sols a la generació actual de la gent que està en el col·legi, sinó a generacions futures. Hem de entendre que el que fa o el que entenem des del nostre grup que està fent la política educativa local del PP, si no trau pit davant la Generalitat com altres vegades ha fet en altres qüestions en aquest sentit, pues es fa pensar que la política educativa va més en el sentit de privat i concertat en detriment de l'ensenyament públic de la nostra ciutat. Entonces, esperaríem del Grup Popular que donarà suport a la proposta de Bloc Compromís. Bé, bon dia. Nosaltres recolzarem els acords que proposa el grup Bloc Compromís, perquè sempre busquem el millor per a la nostra ciutat. També vulguem nosaltres que la conselleria es fica el dia en les famílies, atenguem els pagaments retrasats de beques de llibres al centre i a les empreses per a fer-se càrrec dels pagaments de transport i de menjadors. Sabem, encara que vostès a vegades no ho vulguin reconèixer, que Xàtiva ha sigut una privilegiada en matèria d'inversions en centres educatius, però de tota manera també este grup ja ha recolzat la petició a la direcció territorial per a demanar una reforma integral al pla de la mesquita i recolzarem, com sempre, qualsevol necessitat dels nostres centres. On evidentment no estiguem ni estarem mai d'acord és en la seva exposició de motius, ja que anem a confirmar-ho, no contempla per a res la realitat educativa de la nostra ciutat. Jo vaig a parlar només de Xàtiva. Vostès parlen de disminució de la qualitat, funcionament en condicions precaris, dèficit de professorat. Bé, no parle jo, parlen els centres. I a Rivera, inici de curs sense incidències, tot el professorat. Teresa Coloma, en principi tot bé, sense cap problema, sols pendents pintura del centre. Atilio Bruchetti, no hem tingut ninguna incidència, tot el professorat des del primer dia, sols algun problema en la línia telefònica. La Costera, el curs inicia en tot el professorat. Cimarro, inici del curs sense cap incidència en tot el professorat i així continuaria en tots els centres públics de primària. Quan parlem d'augment... Quan parlem d'augment de la ràtio, ja que... Si me dicen, jo continuo. Quan parlem d'augment de la ràtio, ja que s'ha parlat de la línia que va desaparèixer d'Atilio Bruchetti, me vaig a parlar de l'etapa d'infantil. 2012, 907 escolars a Xàtiva. 2013, 891. Continuem, este any tinguem les mateixes unitats. Ninguna unitat a Xàtiva d'infantil aplega a 30 alumnes. Crec que dos o tres només superen 27. És a dir, s'han mantès les mateixes unitats i s'han mantès unitats només en 12 alumnes, per a que me comprenga la gent. Classes de 12 xiquets continuen estant en Xàtiva i no s'han acabat. Bé, en quant a infraestructures, no vaig a parlar de grans infraestructures en aquests moments, només vaig a parlar de lo que està passant ara en aquests moments. 53.000 euros per al pla de la mesquita aprovat per la conselleria per a inversió de les terrasses, gràcies al treball de la directora, gràcies al treball de l'àrea d'educació i gràcies al treball del nostre alcalde i de la nostra portaveu en les Corts demanant allò que fa falta per a la nostra ciutat. S'està acabant l'obra.
Necessitats de pintures en tots els centres, la meitat estan acabats i l'altra meitat s'acabaran en este pròxim pla d'empleo que comença ja en octubre. Només en el mes de juliol, 22.000 euros, estic parlant de la partida de l'Ajuntament per a xocotets de reparacions. Bé, vostè també parla de manca de desdoblament en formació professional. Contrastar també tots els cicles amb previsió superior a 25 alumnes en juliol, ja se va demanar des de la conselleria el desdoblament i estan tots desdoblats. Carrosseria, electromecànica, tota la rama d'infermeria, si això t'hi va, està tot desdoblat. Retalls importantíssims que fa que la primària puga perillar en professorat de pedagogia, terapeuta, audició i llenguatge o compensatòria. Pedagogia, terapeuta, de 9 passem a 8 i mig. Ahí n'hi ha una leve retallada. Audició i llenguatge, de 6, quedem en 6. I compensatòria, de 2, quedem en 2. Crec que no perilla res en esta pequeña abaixada. No n'hi ha professorat, segons vostè, d'anglès en infantil. També contrastat per els mateixos centres que tots els serveis estan coberts i tot el professorat d'ensenyament d'infantil en anglès està en els centres des del primer dia. Escola oficial d'idiomes, se munta la matrícula possiblement entre 300 persones més, se munta 3 cursos intensius, 2 d'iniciació i 4 per a formació del professorat. I per últim, només recordar-li que les xifres d'abandonament escolar era en l'altre govern quan estàvem molt altes. Ara, des que governa el Partit Popular en Espanya, s'ha baixat més o menys un 10%. Bé, com he dit al principi, nosaltres anem a recolzar els seus 4 punts d'acord perquè estiguem totalment d'acord i vulguem que tot aplegue a Xàtiva i que els diners apleguen a Xàtiva. Votarem a favor, però votarem a favor si vostès retiren la seva exposició de motius que, com ha quedat ara comprès, no té res a veure en el que està passant en Xàtiva i en la nostra realitat educativa. Bé, jo, com la moció... Com bé diu vostè, reclama una sèrie de qüestions a la conselleria, bàsicament, que creiem que són necessàries i que m'alegre que compartisca que s'han de reclamar. El que passa és que en l'exposició de motius, a més de detallar, jo distingiria dues coses. Una cosa són les necessitats educatives a la ciutat, que discrepe del que està dient vostè. O sigui, hi ha diverses coses, m'ha dit vostè. Crec que, com se detalla en la moció, i com he dit en el que he argumentat, en l'últim, del curs passat a este curs s'ha perdut professorat, ja reconegut, com a mínim mitja plaça, jo no tinc aquesta informació, tinc informació de que és més, no sé si és que exactament discrepen les xifres, però evidentment és un retall més. Si fa 2 anys es va baixar un professor o mig professor, ara se torna a baixar un professor o mig professor, o un i mig, o dos, que tinc jo informació. No he reclamat res del que estiga fent l'Ajuntament, no dic que no s'hagin pintat els centres, perquè això és una cosa que hem parlat en la comissió, però el que estem reclamant és el que fa la conselleria, que al final afecta, i afecta molt, a l'ensenyament en la nostra ciutat. Els desdoblaments de formació professional, per exemple, se complissen la normativa que avui en dia té fixada la conselleria, que és molt més alta per a poder desdoblar, que és la que hi havia fa uns anys, i el que fa que l'ensenyament en formació professional en molts àmbits pràctics siga molt dificultós. Com li he dit, en formació professional i en l'escola oficial d'idiomes hi ha moltíssima més demanda de l'oferta. Hi ha molta gent que vol fer formació professional i després acaba fent una altra cosa o acaba no fent res perquè no té plaça. I això és una cosa que hauria de cobrir la Generalitat. La Generalitat no té diners, doncs té diners per al que li convé. Té molts pocs diners, però damunt dels pocs que té se'ls gasta en el que vol. I és sempre el mateix tema, el tema del finançament. El professorat d'anglès que ha dit vostè, l'any passat la Generalitat va voler començar iniciar l'anglès en infantil, començar a fer un tractament de trilingüisme, una sèrie de projectes, però no va posar professorat. Se'n va inventar uns becaris que els pagava uns English Helpers, que es pagava la meitat que un professor, o menys encara, i els va enviar. A enguany no n'hi ha ni això. Aleshores, els directors del centre diuen està fent les coses, però pel mateix que he dit en l'argumentari, perquè la professionalitat del professorat és molt alta i està fent tot el que pot. Però això no vol dir que nosaltres no hagin de reclamar el que és just. Igual que en infraestructures. En Xàtiva s'ha invertit en infraestructures després de que durant molts anys
els centres, la societat, els pares demanaren que es feren reformes en una sèrie de centres. Si no comencem a demanar ara, ja, les reformes que fan falta en centres que ja porten molts anys reclamant-les, si no ens posem forts, no sé quan tindrem aquestes reformes. De tota manera, com seguís que el que diu el seu ministre d'Economia, que diu que estem saliendo de la crisi, contra tot pronòstic i de forma accelerada, i que n'hi ha molta gent que ja està notant, no sé qui és el que està notant, una part de la població ja està notant la salida de la crisi, no sé qui ho està notant, jo crec que molta gent no. Que veia la luz, i és que estava en un túnel on estava el tren i venia el tren per allí. Si comencem ja a eixir de la crisi, pues comencem tots aquests retalls que portem acumulats durant molts anys. És que, clar, no es tracta de l'any passat enguany, han pitjorat un poquet i ho podem aguantar, és que ja són molts anys retallant, pues comencem a desretallar. I respecte, per exemple, només al Pla de la Mesquita, pues sí, evidentment, està bé que es facin inversions, però al final són pedaços i hem de demanar fortament que es faci la reforma integral del centre. Bueno, això, si jo l'argumentari detalla tot el que demanem, creguem que si es lleva l'argumentari per sentir la moció. Per tant, no. Deu de llevar, perquè si no el seu partit s'enfadarà, perquè li ha enviat la fulla i ja ha dit, que ho aproven tot. Però bueno, entonces no la lleven, a votar. Bueno, davant de tot el... De tot el treball que ha fet la senyora regidora respecte, n'hi ha coses que evidentment són, depèn de la pregunta com s'hagi fet, de respostes són d'aquesta manera. Per supost, en primària la ràtio no és, així parla de secundària, i en secundària verdaderament estan a més algunes de 30 per aula, això parla en la moció. Bueno, estem parlant del segle XXI. Què vols, que tornem arrere? Estem tornant arrere, Alfonso. Senyor alcalde, estem tornant arrere. Estem tornant arrere. On està la promesa de Camps que tindríem pissarres electròniques i llibres electrònics gratuïts per a tots els xiquets? I les promeses en el 2011 les van fer, a l'inici de la candidatura. Ara tornem a la pissarra. Mira, en els instituts de Xàtiva, en els instituts de Xàtiva i en algunes escoles, i li podríem dir concretament quines, després si vol li les diguem, mire, han suprimit línies de francès, han suprimit, i aquesta supressió se suplix perquè les suplim, però verdaderament això no és qualitat, és un retrocés, o sigui, que n'hi ha qüestions que ha extret i ha extrapolat d'una reunió amb els directors, que me sembla que és la faena que toca fer, per supost, però si xafa les escoles, xafa els claustres, xafa la porta de l'eixida de l'escola, veurà que verdaderament la comunitat educativa està més que enfadada, més que enfadada. Les beques, imagina, les beques, no les estan pagant, beques de menjador, beques de transport, estem dient-ho, animem a qui... No, per què digueu això? Però si és que està contrastat. Va.
A veure, mira, jo de l'exposició que ha fet la consellal d'Educació, que suposo que s'haurà reunit en tots els directors, nosaltres també fem alguna cosa de faena, sap? Entonces, n'hi ha algunes qüestions, i sí que volia puntualitzar-li, que, per exemple, no m'agrada entrar directament en algunes qüestions, perquè després igual se molesten, però sap vostè que en el Cimarro l'inici de curs que vostè ha dit de que estan tots els professors no és veritat? O sea, la falta de professorat i en concret d'alguns professionals ha fet refer tots els horaris de tota la plantilla del claustre. I això és així. No és mentira en absolut. Perdó? Per mentir en què? No, perdó, a veure, depèn de la informació que demanen vostès. Està vostè segur? Després, continue. Després, resulta que la ràtio, que és el que explico... Perdó, a veure, intentem ser serios, perquè si no... El que fica així en tota l'exposició de motius de compromís, el que està dient també de lo de la ràtio, sí que és veritat en aquest centre i en l'altre, que els centres estan preparats, especialment el nou que han fet des de la seva conselleria, per a una quantitat d'alumnes, i en el Cimarro se sobrepassa, val? Perquè és 1,5 metres per alumne i les aules tenen unes determinades dimensions, i n'hi ha algunes classes d'ESO que se sobrepassen. I això no és que ho sàpiga jo, és que ho sap tot el món, professionals incluïts. Pues entonces parleu vostè. Després, n'hi ha un altre centre també que, per exemple, heu dit perquè tot el curs ha començat, segons la regidora, en molta normalitat. Després, n'hi ha un altre... Com que vostè ho té per escrit i quan se li ha demanat en la Comissió Sociocultural per escrit també en una setmana de temps perquè ho preparara, no ho aporta perquè sempre pareix que no apareix el paper, doncs pues clar, jo no tinc la mateixa documentació que vostè. Jo sols les dic que en la informació que tenim nosaltres, de la que disposem, ja que la vostra no la tenim, en un altre col·legi falten dos mestres, un d'anglès i un altre de religió. En altres col·legis a vostè que se comparteixen els de psicologia terapèutica, en diversos centres. Sols un dels centres de Xàtiva, que nosaltres hem consultat, sols un ha dit que tot ha anat conforme toca. La resta sempre eren incidències que per a vostè pareix que són poc importants. Per tant, nosaltres li donem suport a tot l'argumentari de la moció a Bloc Compromís, i el que ens xoca és que últimament s'estila si per part del PP de Xàtiva donar suport a totes les reivindicacions de cara a Fabra. Entonces, pues, no entenc... No, és el seu president de la Generalitat. Entonces, ens xoca que una qüestió d'aquestes, que és d'instar a la conselleria, resulta que ara van aprovar-ho vostè. Espero que s'arribi a algun port i que realment es faci alguna cosa. Gràcies. Esta és la voluntat de consens, la voluntat que hi ha d'arribar a acords quan, sense cap de complexe, sempre que se porten així al plenari assumptes de la nostra ciutat i per a defensar, en aquest cas, el que no és monopoli de ningú, sinó que és un dret de tots, com és l'ensenyament, se sorprenen fins i tot que estem dispostos a dir-li a la Generalitat, a la Conselleria d'Educació, que executen les infraestructures educatives pendents al municipi de Xàtiva. De que estem dispostos a dir-li a la Conselleria d'Educació que pague als centres el deute que té amb ells. Que estem dispostos a dir-li a la Conselleria d'Educació que pague els deutes que tenen ciutadans en lo referent a beques de menjadors, transport escolar i adquisició de lliures. I a més que doni trasllat, en aquest cas, al Consell de la Generalitat. En què quedem? Volem acords o no volem acords? El que no estem dispostos a assumir, perquè com a mínim són sesgats, com a mínim, per no utilitzar un altre tipus de qualificatius, és, per supost, l'exposició de motius. I és ben clar, i és ben clar. Estem dispostos a dir-li això a la Generalitat, i si no arriba i se proposta en l'acord de tots, és perquè, i veuran vostès en les votacions, cadascú quedarà retratat. Esta és la intenció d'este grup. Perquè conforme acabe de dir... Conforme acabe de dir, la preocupació per l'ensenyament no és monopoli de ningú. El interès que este grup polític, des de que porta governant, i conforme ha explicat molt bé la regidora, perquè nosaltres tampoc qüestionem el treball de ningú,
no qüestionem el que ningú treballa i, per supost, no acceptem qüestionaments, sí que responguem als dubtes, és inqüestionable, com dic, l'interès d'aquest grup de govern. 12 milions d'euros d'inversió en l'Institut Lluís Cimarro, reclamats per este ajuntament. 4.740.000 euros, Escola Oficial d'Idiomes, que des de que ha començat i de manera progressiva han augmentant el seu número d'alumnes. El taranà de cadascú es veu en gestos com aquest. Aquí està bé, això. Curs escolar, jo 11. Jo vull, en el debat de les tasses, en el debat de les tasses, tots els altres el mateix, i tots els altres el mateix. Claro. Bueno, això és el que si l'han feta, tot, ho aprovem tot, menys... Si l'han feta, però si l'han feta. Però Rafa, si l'han feta. Jo el que pregaria és que se respetara el meu turno de paraula, com jo respete el turno dels demés, sense molestar i atenent de manera... La proposta està clara. S'accepten els punts i s'elimina la exposició de motius. I si me permeten, acabar el meu torn de paraula perquè estic en el meu dret i respecte els drets de tot el món. Conforme dia, 4.740.000 euros, Escola Oficial d'Idiomes. I volia recordar que el número d'alumnes i de places s'incrementa any rere any, perquè això és una realitat de la nostra ciutat. En el curs 11-12, 1.307 alumnes. En este curs es tancarà la matrícula en 1.800 alumnes i el respectiu increment, per favor, Alfonso, el respectiu increment en el número també de professors. 2.500.000 d'euros en la remodelació integral del Col·legi Gozalvez Vera. 1,3 milions d'euros en la primera fase de la EPA. 1 milió d'euros en la segona fase de la EPA. Tots ells equipats amb professorat i, conforme dic, destacant l'aportació municipal al manteniment dels centres. 115.000 euros anuals en este any en partida per a reparacions en edificis. 25.000 euros en maquinària i instal·lacions. 55.000 euros en calefacció. Material tècnic i especial, 10.000 euros. 2.000 euros en el Gabinet de Promoció Just del Valencià. 208.915.000 euros gastem els ciutadans de Xàtiva en pagar als professors del Conservatori. Reclamem tot el que siga bo per a esta ciutat. Per a esta ciutat. No tenim complexos i, com dic, si no arriben aquests acords en el vot de tots aquests grups, serà perquè aquells que pensen diferent no accepten que els demés també pensem diferent. Jo crec que ho ha deixat molt clar. Oh, perdón, perdón. Jo, així el que diguem és, per favor, un moment, així el que diguem és... Vots a favor de la moció, 10, en contra, 11, abstencions cap, es rebutja. Passem a la següent moció. És una moció que presenta el grup Bloc Compromís i que, baix el títol, moció de recolzament al jove condemnat per parlar en valencià. Urgència. Votació, urgència. Favor. 10, contra, 11, abstencions cap, es rebutja. No es declara l'urgència. La tercera moció... la tercera moció és una moció que presenta el grup Esquerra Unida del País Valencià per la concessió d'ajudes econòmiques per la matrícula del curs 2013-2014 als alumnes universitaris. Urgència? Unanimitat? Ah, perdó. Favor, 10.
Contra. 11. Abstencions cap. No es declara urgència. Moció d'Esquerra Unida del País Valencià sobre línia d'ajuda municipal per a l'adquisició de materials i llibres de text. Urgència. Vots a favor. Unanimitat. Bueno, pues en el últim plenari la regidora responia a les nostres demandes envers a les beques, que faria el que fora necessari perquè cada alumne no es quede sense llibres de text. A més, li contestà la regidora Txelo Angulo en una de les qüestions que els alumnes de primària i secundària no havien fet cap sol·licitud. I l'alcalde va afegir que si fa falta traurà els diners d'on siga. Escoltant des del plenari tots aquests argumentaris, farem esta moció perquè creiem que és important que en els moments actuals moltes famílies de la ciutat estan passant-ho molt mal, en penúries econòmiques, i de fet les conseqüències de les elevades taxes d'atur i retalls en prestacions socials que estan patint estan fent encara molt més complicat l'accés igualitari a totes i a tots a un ensenyament públic i de qualitat. A hores d'ara, la ciutat tenim famílies que cobren 426 euros al mes i no poden, evidentment, comprar el material i els llibres, sobretot tenint en compte que la despesa de llibres està en un tram entre 100 i 300 euros, que contrastadament alguns és més. Per aquesta raó, considerem que l'Ajuntament de Xàtiva, com a institució més propera de la ciutadania i als seus problemes, han de donar resposta i assegurar que tots els xiquets i xiquetes i totes les famílies puguen dur els seus fills amb igualtat de condicions als centres d'ensenyament públic. Per tant, demanem aprovar una modificació pressupostària, com va dir l'alcalde, del 2013, que encamine 23.500 euros de la partida pressupostària B de presidència o d'on creguen convenient, una línia d'ajuda municipal per a l'adquisició de materials i llibres de text. Això donaria ajuda a 75 escolars de primària. Instar a la Comissió d'Hisenda a que elabore mitjançant un consens de tots i tots els grups polítics representats unes bases reguladores de caràcter progressiu amb l'objectiu d'actuar sobre les famílies que realment ho necessiten. I finalment, tercer lloc, donar difusió pública entre la comunitat educativa de l'aprovació i accés d'aquesta línia d'ajuda. Molt bé, nosaltres recolzarem aquesta moció perquè pensem que la situació, tots sabem que és una situació molt, molt difícil, encara que torna a repetir, sembla que alguns no ho vegin així, la gent que s'està vegent la llum. Hi ha molta gent que no veu la llum i veu, el que veu és cada vegada més dificultats. Aleshores, donada la situació, creiem que l'Ajuntament no sols ha de ser l'últim recurs quan ja resulta que els bancs de llibres que hi ha als centres educatius i l'esforç de les famílies i l'esforç personal de moltes persones que busquen a veure quins poden ser els llibres de l'any passat i tot l'esforç que està fent molta gent ja no arriba, l'Ajuntament caritativament cedís a qui ja de ninguna manera pot trobar els llibres, sinó que ha d'anar per davant i, com demana la moció, posar diners, els diners que passen falta, i publicitar les ajudes de manera que la gent, abans de pegar mil trompades per a trobar un llibre o un altre, o llibres usats dos o tres vegades, pugui tindre uns llibres dignament i de la millor manera possible. Per tant, considerem que és una cosa necessària, que l'Ajuntament ha de donar estar a l'altura de circumstàncies, igual que considerem que la moció que s'ha refusat abans, que pensem que també era necessària i creiem que s'hauria d'haver discutit de la mateixa manera, i per tant recolzarem aquesta moció. Bé, en aquest punt i en el tema plantejat
per part del grup Esquerra Unida, nosaltres som sabedors i coneguem que des de l'Ajuntament se treballa en este tema i que en la col·laboració dels directors i demés se fa possible per fer front al pagament de llibres de text d'aquells que finalment i com a últim recurs arriben a l'escola i no poden pagar-lo per motius més diversos. Però entenem també o no ens acaba d'agradar el sistema que sempre per part de l'Ajuntament, perquè entenem que això de les ajudes, de les beques, és una qüestió de dret, és una qüestió de consolidar i que tinga unes bases i no una qüestió de tipus caritatiu. I entenem així que cal regular també aquestes ajudes amb una partida concreta on estiga reconegudes ajudes i on, a més, apareguen unes bases reguladores d'aquestes ajudes que siguen públiques i on tothom pugui ser valorat de la millor de les maneres possibles. Que no siga al final de tot el procés, de totes les famílies que busquen totes les alternatives possibles per a tindre els llibres i que, a pesar d'això, al final no poden tindre aquests llibres, són aquests els que acaben l'administració responguen per ells, sinó que siga un procés obert, en aquest cas transparent, i on cada persona pugui optar i que se sàpiga quines són les beques, quins són els baremos, i en funció de què i com se concedeixen aquestes beques, com passa en totes les beques que se donen per part de l'administració, i com passa, i més tinguent en compte el cas concret del nostre territori, de la Comunitat Valenciana, on a més tenim el lamentable privilegi de ser en principi la única comunitat autònoma que encara no té el bonolibro per al curs actual. És la única comunitat autònoma que no té aquestes ajudes aprovades. Per tant, encara en més motiu i en més sentit per a que l'Ajuntament faça aquest tipus de mesures i ho faça de manera pública i, evidentment, aprovant unes bases, creant una sèrie de beques per a 75 o ampliables en el número que siguin necessàries, amb un mínim i un màxim a determinar. Però, des de luego, que partisca d'una situació de dret, una situació d'igualtat, i on tota aquella persona que en un determinat tinga necessitat puga optar, se faça la corresponent baremació i, a partir d'ahí, s'otorgue o no s'otorgue esta beca. Ni més ni menys. Jo ja, en aquest cas, evidentment, el nostre vot serà favorable perquè crec que és en la línia en la que va esta moció. Bé, vostès diuen que l'Ajuntament de Xàtiva, com a institució més propera a la ciutadania, ha de donar respostes als problemes. Estiguem totalment d'acord. Aquest Ajuntament no és només que ha de donar respostes. Aquest Ajuntament, com a institució més propera a la ciutadania, ha treballat d'una forma proactiva i s'ha adelantat per cobrir les necessitats dels escolars de Xàtiva. Des de l'any passat treballem amb els directors i directores del centre de primària per tindre i controlar les necessitats de llibres. Aquest any, ho hem fet aixina, hem creat un protocol d'actuació en el que intervenen directors i directores, l'educadora social i tècnics d'educació. Són ells, els directors i les directores, és que demanen a aquest Ajuntament les necessitats que tenen en els seus centres. I són ells els que es passen així els llistats d'alumnes i de llibres que necessiten. Per aquest any, a fecha d'ahir a última hora, ja puc dir que n'hi ha 73 xiquets i xiquetes que són beneficiaris de compra de llibres directe des d'esta ciutat. Llibres que passaran a l'any següent, segon acord en els directors i directores, a formar part dels bancs de llibres de les distintes AMPES o centres de la nostra ciutat. Bé, hem fet, de moment, una retenció de crèdit des de l'àrea d'educació de 10.000 euros, que sumades a les línies d'ajuda de benestar social, només en matèria d'educació, muntarà a 40.000 euros. Vostès en la seva moció demanen 23.000. Nosaltres no hem ficat quantitat ni màxim d'alumnes, vostès demanen per a 75. Nosaltres pensem que les necessitats hi ha que cobrir-les a tots per igual, complint així en el nostre compromís, que és que ningú a Xàtiva es quede sense llibres. Gratulem de la tasca, que la sensibilitat perquè han fet cas a la ciutadania en totes les sol·licituds que els han rebut. Me sembla molt, estem molt agraïts que mos hagin escoltat. Per tant,
Però jo vull parlar. A veure. Claro que sí. Jo... cal dir també que tindrien que replantejar-se el sistema de bancs de llibres, és a dir, reclamar com a dret el que no és una llimosna, és un dret, i que a lo millor tindríem que en la comissió nostra, dic així per a que encetem una línia de treball, que era una altra de les propostes nostres, replantegem també a les editorials, a les llibreries, a les de grans magatzems, que intenten fer d'aquest negoci a un preu just. El millor ja que reclamar-ho des d'ací i li estic donant alternatives que serien fàcils que, i són gestos de cara a la situació en què estem trobant-se. Ara vull dir una cosa. Sí, abans d'això, més que res perquè per la intervenció, jo en principi, i reitero un poc, estic d'acord en el que s'ha plantejat respecte de la quantia i no fixar una quantia, evidentment quan he plantejat fixar una quantia inicial, crec que és important fixar una quantia inicial, més que res para que conste com a tal en el pressupost. I això és interessant. Me pareix bé que després se faci la modificació i s'incorpore les necessitats que corresponguin. Però i me pareix bé també que se faci un protocol, perquè hasta el primer any se va fer una experiència i ara n'hi ha un protocol. Però que crec que deurien de fer-se, i reitero un poc el plantejament nostre, és que el sistema no és l'adequat al final, el nostre punt de vista l'objectiu se complís, correcte, però al final el sistema ha de ser un sistema, entenem, de beques que tenen una baremació i que més allà de l'opinió, en este cas del director o de la persona responsable, que aquelles famílies que tinguin opció de plantejar això, pues que puguen optar com opten o com optaven anteriorment, que ara ja no poden, com optaven en este cas al tema del bonolibro. Per tant, jo crec que lo lògic i lo normal i el plantejament així interessant que se aporta en això és que realment hi hagi unes bases i una convocatòria de beques on tota aquella persona que crega que pot estar dins d'eixe baremo, pues, se presente, i a partir d'ahí això suposa una ajuda per a les famílies, reconeguent el treball previ, com he dit anteriorment. Però pense que el sistema deu de ser un sistema diferent que cal millorar en este cas. Bé, és un sistema que es pot estudiar, evidentment partint de la base que estarà, n'hi havia beques de la conselleria. Este any estiguem esperant a veure què passa i ja tenien que prendre una decisió que s'ha establit en els directors. Una vegada veiem què passa en conselleria i actuarem i farem un estudi en la comissió. Añadir només que degut a la campanya que s'havia fet en les portes dels col·legis per part dels companys d'Esquerra Unida, només apostillar que me sap mal que només s'hagi fet al públic, es veu que per a vostès els concertats no tenen drets, és només un comentari. Dir que aquesta campanya, s'havia demanat per a ser dels cicles escolars i evidentment s'hi han aplegat 89 a fecha d'ahir instàncies per part de vostès. Anem a estudiar-les una a una. Tinc 89 en la mà, no sé si avui ha entrat alguna. No, en aquests moments, a fecha d'ahir a les 3, n'hi havia 89 instàncies. Me dona igual, 89 o 140. Anem a estudiar-les una a una, anem a veure les sol·licituds, perquè recorde que 73 xiquets ja estan atesos, però si així n'hi ha necessitats individuals, se valoraran i se farà allò que faig a Balta i, per supost, a vostès es informarà en la Comissió Sociocultural. La última de les mocions és una moció del grup socialista. Baix el títol, moció en contra del nou copagament dels fàrmacs que es dispensen en els hospitals de manera ambulatòria. Urgència. Vots a favor. 10. Vots en contra. 11. Abstencions. Cap. No es declara urgència.
Senyor president, nosaltres tindríem una moció in voce. Val, vostè sap, igual com la resta de companys que estem així, que ara mateix pues, s'està aplicant una llei, que és la llei Wert, i aquesta llei, la veritat és que no té l'objectiu de que l'ensenyament sigui una cosa de tots i de totes. De fet, teniu en compte que ara mateix, en quant a l'ensenyament, sempre ha sigut un punt feble d'este país, d'aquest estat, el fet de que no hagi hagut un consens. I aquesta llei Wert, novament, el que fa és trencar la balança per als que més tenen. En aquest sentit, nosaltres volem presentar una moció perquè a partir d'allà, tots aquells alumnes que no superen el 6,5 de la nota no podran accedir a certes beques en la matrícula. I per aquesta raó, nosaltres des del grup municipal d'Esquerra Unida volem que l'Ajuntament, tal i conforme es deixa la llei de bases, la llei reguladora, també s'impliqui en aquest sentit. És a dir, que ningú alumne d'Iniciativa se quede sense una ajuda per poder tirar endavant els seus crèdits en la universitat. Per aquesta raó nosaltres el que volem és que se presente de cara al proper pressupost una partida específica quantificada. Nosaltres l'hem quantificat en 25.000 euros, però estaria bé tindre en compte quina és la demanda i a partir d'ahir actuar en conseqüència. Pensem que és una proposta encara lluny, pensem que és una proposta coherent i que a més se vincula als problemes reals de la gent, que és el que a nosaltres ens preocupa. De la mateixa manera que els llibres de text, de la mateixa manera que les sol·licituds que s'han registrat així és un problema real, això també és. I pensem que l'Ajuntament ha d'estar al costat dels problemes reals de la gent. I per aquest motiu esperem que se tinga en compte aquesta moció, que s'estudie de cara al proper pressupost una línia d'ajuda per a les matrícules universitàries, aquelles que estan siguent objecte d'una retallada per part d'una llei, que és la llei Wert, i a partir d'ahí començar a treballar. Vots a favor de l'urgència. Vots a favor de l'urgència, 10. Vots en contra, 11. Abstencions, cap. Bueno, pues passem al torn de preixipes. Pressupostos. No se estudiará. Retire lo que di, disculpe. En el torn de pregs i preguntes tenim preguntes, alguna pregunta pendent del plenari anterior? Crec que ningú, la veritat. Preguntes escrites, tenim una pregunta que ha presentat en temps i forma el regidor Joan Josep García Terol. Sí, segons la resolució d'alcaldia de 12 de setembre, autorització d'utilització de la plaça de Bous Escola de Tauromàquia DIPU setembre 2013, es cedeix gratuïtament la plaça de Bous a l'Escola de Tauromàquia de la Diputació de València per a la realització d'una classe pràctica el dia 14 de setembre, perquè segons una proposta del regidor és una activitat sense ànim de lucre i és d'interès per a la ciutat de Xàtiva i zona d'influència. Podria explicar quin és l'interès que suposa per a la ciutat la realització d'una classe pràctica de tauromàquia? Sí. L'interès és el recolzament a la festa dels bous, per si algú no ho sap, bé immaterial de caràcter patrimoni històric-artístic nacional, com Santa Clara. Jo tenia
no sé, tenia idea de que estava tramitant-se. Jo personalment pense que la tortura no, no me pareix que siga cultura, però bé, és una opinió, pot ser personal. Sap el regidor en què consistia dita classe? Li puc fer una pregunta a vostè? Vostè ho sap? Jo sí, eh? Jo sí. Vale, vale, pues jo li ho explico, li ho explico. La classe era així del volpe. Així el volpe d'allà. El nou villero entrava així. Agarrava la capa. El volpe entrava i si té amb la cara, el volpe l'amagava. I després tornava així. I després tornava a entrar. I després el matava. Vuelta al ruedo. Bé, seguint un poc seguint un poc en el to, senyor alcalde, no he trobat a ningú que fera de bou i la veritat és que no. Bé, la meva pregunta va en el sentit de si efectivament, com ha explicitat l'alcalde, hi havia animals i es procedia animal. Sí, la veritat és que la classe és una classe pràctica. La classe teòrica es fa en la seu de l'escola de tauromàquia de València. I supongo que la gran majoria ho saben, però per si algú no ho sap, és una correguda de bous normal, sense, perdó, de novillos, òbviament són bous sense picaors, i això és la veritat, però sí que estan recolzats per banderilleros professionals, o sigui, és xavals que venen de la classe, a la classe pràctica, que normalment són 6 dels 40 i pico que estan estudiant en València, estan fent la part teòrica, quan venen a Xàtiva ne venen 6. I les fases, les parts de la correguda són les mateixes, excepte la de picar el bou. Bé, jo senzillament és que crec que una cosa és que les coses se toleren i una altra cosa és que es destinen diners públics i interessos d'institucions a fomentar una festa d'aquest estil. De la seva nació, deu ser. Si una altra entitat planteja la celebració d'alguna activitat sense ànim de lucre exposant quin interès té per a la ciutat, obtindria el mateix tracte? Si és una administració pública, com per exemple en este cas la Diputació, sense cap de dubte, la Diputació, que és de l'Ajuntament dels Ajuntaments, ha demostrat repetides voltes l'amor que li té a Xàtiva. Si és una altra administració o és una entitat sense ànim de lucre, s'estudiarà la seva petició. Jo no sé si ocorrerà, però dubte que n'hi haguera el mateix tracte. Si no són toreros i això, no, però han demanat les falles i han tingut la plaça de bous. Han demanat alguns col·lectius i han tingut la plaça de bous. Si vostè té il·lusió de fer un mítim així, a mi és massa gran, però li podem també arreglar, no passa res. En juny, a Rosa Esteve, o a qui me puga contestar, perquè ella està també ara convalescient, en juny es preguntaren quan finalitzarien les obres del CRIS i el CEM. I vau dir que en setembre tindríem ja les obres. A hores d'ara, com està? Bueno, directamente, yo hace tiempo que no he pasado por ahí ahora, pero sé que lo está llevando obras y sé que están trabajando. O sea, me consta, yo creo que no.
pero me consta que están trabajando muchísimo, ¿eh? No, la mateixa acord, preguntareu en el, preguntarem en el, bueno, en el ple passat, arribarem a un acord de ple, tots, del centre de Moixent, com està el tema. Perquè era en setembre també quan es posaria en marxa. En el último pleno, eso que preguntabais, yo no estaba, pero de momento no sé. ¿Qué tienes que ver con Moixent? Va ser per ordre de ple, vam aprovar que Asprom i Vicent tenia un problema i vam dir de demanar-ho, Moixent, nosaltres ja ho hem demanat allà. Això estem preguntant. Que t'ho explica Asprom i Vicent i t'ho mirarà. Pues m'ho explica, eh? T'ho explica Asprom i Vicent. Estem preguntant-ho. La pregunta és aquesta. Però jo t'ho dic a tu, que t'ho expliques Asprom i Vicent. S'ha fet tota la sol·licitud, com s'ha fet? Què fa falta? A veure, n'hi ha una cosa que vam dir conjuntament també i vam aprovar conjuntament i era que a tots els grups també formarem part d'aquesta comissió tècnica que conjuntament en Asprom i Vicent, el pla de la mesquita, els tècnics, els representants polítics, no mos han dit res, per tant, així en el plenari demanem quins recursos o com... Jo li explicaré, així va vindre la presidenta, la directora... i a una altra persona parlar amb mi perquè tractarem el tema en conselleria. Todo va en marxa. Acord de plenari que vam acordar tots. És que quan te n'has anat estàvem preguntant per el CRIS i el CEM i mos han dit que no sabien encara res. En setembre diguereu que ja estarien les obres acabades i evidentment estem en octubre. N'hi ha alguna notícia? Bueno, la primera pregunta era sobre el servei d'Ecoparc. ¿Cómo está el asunto? ¿Y aleshores? No, pero el futuro, claro. A veure, ara mateix el que tenim, ja sabem que este és el mundista i ja fa temps que sobra del lloc on està. Però, clar, la qüestió és que en el passat plenari es va agafar el compromís de que en setembre ja estaria en marxa i ja ha passat setembre. I era per veure si ja teniu una data per tal de... Va. Després, una altra qüestió era referent a les llicències de taxi. Nosaltres així vàrem argumentar sobre la situació que s'estava donant i sobretot pues, vàrem veure que l'informe que justificava la decisió, l'informe de la FIC, pues la veritat és que era molt millorable. En aquest sentit, el propi alcalde va agafar el compromís de refer-lo. S'ha refet? Fer dos licències més. N'hi ha. Una menos, dos més. Però les... Vam refer, que n'hi havia, crec que eren 16, no era aixina, no sé. Donaven de baixa, quantes? 5, i se'n quedaven una més. Era una més una, dos. Però li estic parlant de l'informe. Quan se prenia la decisió... Però és que va ser un compromís de vostè a si plenari. Bueno, jo li dic a vostè conforme van quedar. I va, això estaria passat per comissió i estarà passat per comissió. Però s'ha refet? Sí, sí, se pot veure, se pot veure. Vale. Bueno, ja ho veurem.
Bé, la qüestió, una altra qüestió, esta estava adreçada a l'alcalde, referent als pressupostos del 2014. Ja sap que la legislació marca uns terminis, que el dia 15 d'octubre se té que produir l'aprovació provisional del pressupost, que el dia 15 de setembre es hauria d'haver aprovat també el pressupost provisional dels òrgans autònoms, ja no s'ha fet, i del 15 d'octubre pues, voldríem saber si al final va complir-se la llei o no. Aleshores, abans del 15 d'octubre aprovarem provisionalment els pressupostos. I després, en quant a lo que és l'organització, millor dir, la composició dels pressupostos, enguany hi ha la intenció de que la meitat de la població representada així en els tres grups de l'oposició puga dir la seva, o novament els pressupostos seran imposats? Com sempre, l'oposició pot dir la seva. Després faré jo el que crea convenient. Però li estic parlant en comissió, si s'obrirà la comissió per tarda. Vostè podrà dir la seua, i després, com han dit fa un rato, la seua en les tasses. I després, el grup de govern, el que realment suporto el dia a dia, dirà sí o dirà no. Vostè pot posar el que crea com a dir, nosaltres després li ho acceptarem o no, com sempre s'ha fet, eh? Que no, a la zona no, eh? Va, ja estaria. Disculpe, és que referent, no, que és que m'estava comentant la companya que sí que és veritat, tal i conforme està apuntat, que el dia 5 de juliol sí que es va agafar aquest compromís. El 5 de juliol. El de refer l'informe de la FIC. L'alcalde... Sí, primer, en l'acte de la Junta de Govern Local del dia 29 de setembre apareix respecte al conveni agrícola 2013 dins de la liquidació de la subvenció otorgada dins del conveni Servei Públic d'Ocupació Estatal Corporacions Locals. Resulta que hi havia que... Hi és un conveni per a contractar 21 treballadors en les categories de PO agrícola, capatàs i tècnics i s'ha de tornar 2.411 euros que no s'han utilitzat perquè no s'ha pogut contratar només que a 20 treballadors, si s'ha quedat per cobrir una plaça. Ja ho hem comentat això en comissió i jo la meva pregunta de les dificultats que hi ha en les condicions que se posen, que sembla que estan establertes pel Consell Comarcal Agrari per a fer aquestes contratacions, són molt dificultoses i és difícil trobar les persones que puguen complir aquestes condicions. La meva pregunta és si ja s'ha fet les gestions o s'ha mirat o s'ha vist quines són la manera de poder modificar aquest conveni per a que siga més fàcil, pugui accedir més gent, no es quede cap plaça per cobrir i estiga més oberta a un número major de gent. Bé, és que... les informacions que teníem és que el criteri l'establia el Consell Comarcal Agrícola. No sé si és així, però sí que m'agradaria que això quedara clar i que es vegera si és un organisme més elevat o si el marca el Servef, pues que es fera, que s'agafarà el compromís d'intentar... Pues, més fàcil. Però i no hi ha manera de poder modificar això? De quina... Però no ho entenc.
que mentre queda una plaça per cobrir, que hi hagi una persona que no pugui treballar, això s'ha de treballar. S'ha de buscar quina és la manera de solucionar-ho. Si 35 per això obrin informatius, 35 persones troben fan allà obrir un informatiu, imagina. Jo voldria fer una pregunta. En general, l'equip de govern i el senyor alcalde, bueno, ara avui hem començat el plenari pues, felicitant-nos tots com a veïns i veïnes de Xàtiva perquè li han donat un premi a Pep Gimeno. Nosaltres hem demanat en repetides ocasions en este plenari que se normalitzi la vida administrativa en la nostra llengua. Crec que fins ara s'ha, en certa manera, l'Ajuntament de Xàtiva, parla de l'Ajuntament en el seu conjunt, ha treballat en esta línia. Però després de la seva actuació en la moció de recolzament al jove condemnat per parlar en valencià, que no ha passat ni tan sols el tràmit d'urgència, la pregunta és general o a l'alcalde. Vostès estan d'acord en que es discrimine a un ciutadà per parlar en valencià? Jo parlo més que vostè en valencià. Més que vostè en valencià. Perdona, jo li he preguntat més això. Més que vostè en valencià. A mi no me pregunte res perquè ja en la moció ja li han dit el que li tenien que dir. ¿Vale? Com que vostès no han dit res en la moció perquè han considerat... Perdona, a veure, és que jo puc preguntar... No, jo estic fent una pregunta. Jo estic fent una pregunta. Jo a vostè no li estic interrogant. He fet una pregunta. He dit... Jo li pregunto si està vostè d'acord en que es discrimina un ciutadà per parlar en valencià. I vostè ha dit no. Vostè que parle més del valencià que vostè. M'alegre. No creuen vostès que ens haurien de plantar davant situacions com aquesta, com la que ha passat el jove Carles Mateu per parlar en valencià? A què no vol contestar? Que vostè estava allí. Ah, jo és que... No, i vostè? I vostè estava allí? Jo ja he preguntat i la resposta la tinc clara. A vostès això es dona igual. Jo voldria aprofitar del nostre grup per manifestar el nostre recolzament als docents i als... i a totes les persones que de l'educació de les Illes Balears que porten 3 setmanes en vaga reclamant el que es mereix i reclamant la no discriminació a la nostra llengua. I també des del nostre grup manifestar el nostre recolzament a la vaga que està convocada per al dia 24 d'octubre en el sector d'educació. Jo tinc una pregunta per Vicent Bonsí. Jo no m'ha pogut enterar personalment, llavors si tu saps. Allí en els terrenos on està previst el pai del ferrocarril estan fent moviments de terra. L'Ajuntament té coneixement de què s'està fent allí? O ja li ho preguntarem a ell personalment, que suposo que no tindrà ningú inconvenient en informar-nos mal. Sí, una pregunta per al senyor alcalde. Ara fa un parell de setmanes hem presentat 2 recursos extraordinaris per uns cobraments indeguts que ha fet el seu amic Juan Antonio Ramírez. Encara no se'ns ha contestat. Volia saber en quin estat estan aquests recursos i si ens pot avançar que ens contestarà. El recurs ja crec que ja està d'això, ja el tindrà vostè, si no el té li haurà d'enviar avui. I segon, el meu amic que diu vostè va a espai en dir coses en premsa que no són, que anirà al jutjat. Té clar?